Bé, bona tarda. Anem a reprendre després d'una breu pausa la sessió de la tarda amb el Josep Pich i el David Martínez Fiol, que ens parlaran de francofília, leninisme i wilsonisme del republicanisme català durant els tractats de pau. Endavant. Bueno, això és una intervenció allò colze en colze entre el professor Josep Pich i jo mateix. I bueno, a veure, la idea és la següent. El títol, que pretén ser ambiciós, francofília, leninisme i wilsonisme del republicanisme català durant els tractats de pau, en el fons el que pretén evidenciar, no? El que pretenem demostrar és que l'aliadofília en general era una cosa bastant més complexa, que no es limitava estrictament a la visió clàssica que tenim de si eren francòfils, anglòfils o antigermanòfils, que és el concepte que des de Madrid ara s'ha posat de moda, o els historiadors de la capital han posat de moda, i és el fet que en realitat podríem parlar d'una aliadofília que en el temps, des de 1914 fins 1918 i si ho allarguem al 1920-1921, es va transformant en funció de la conjuntura de la guerra i de la mateixa postguerra. D'acord? Una mica de bibliografia. Sí, aleshores bueno, presentem aquí una mica de la bibliografia clàssica sobre el tema. En aquest sentit, tenir present que tot el debat entre aliadòfils, germanòfils, neutralistes, intervencionistes, etcètera, és un tema que sobretot a la societat espanyola en general és un tema vinculat a les classes mitjanes, que ens apareixen catalanistes d'esquerra, hem vist allò catalanistes conservadors, allò Xamar, que seria l'il·lustre anglòfil de la societat catalana, però que no és estès al títol de José Carlos Mainer en el seu moment. Jo crec que era una mica allò prefigurador d'aquesta idea, és a dir, estem parlant en aquests moments de la terminologia marxista, la pequeña burguesia, no? Hi havia l'alta burguesia, la media burguesia, la pequeña burguesia, en tot cas parlaríem en aquest moment de l'eclosió en massa de les classes mitjanes en l'àmbit de la política de masses. Això seria bibliografia a l'entorn del wilsonisme, a entendre que no és una cosa, diguem-ne, minoritària, sinó que en un moment donat el wilsonisme és quelcom que traspua totes les fronteres internacionals en l'àmbit de la Primera Guerra Mundial. Aquest és un llibre clàssic sobre la Gran Guerra a Catalunya, molt superat, bueno, això és propaganda que em faig jo mateix al respecte, més propaganda, aquí en col·laboració amb el professor Escoliers, que ha estat aquest matí bueno, ho ha posat el Josep. Aquesta és una de les darreres aportacions que s'ha fet últimament sobre el tema de la francofília, però no només de la francofília, sinó també de l'anglofília, que moltes vegades la tenim allò descuidada, i que l'ha treballat en Joan Safont, que és allò periodista, allò tertulià habitual del 324, i en tot cas personatges importants d'aquest àmbit de la leodofília, Rovira i Virgili, amb totes les seves disquisicions del moment, a Mercè Domingo, que ha sortit ràpidament d'escena, i un personatge fonamental en el que seria la francofília espanyola en general és Vicente Velasco Ibáñez, que diguem-ne, amb totes les seves novel·les, etcètera. Aquest seria uns primers articles on es plantejaria des d'una perspectiva catalana aquest debat, que sobretot a partir del 1917 s'estableix dins del marc polític català, i no només català, ja dic internacional i tot, entre la disquisició de Wilson i no Lenin, com plantejava el professor Selaidacal,
però que a vegades no necessàriament veurem que és un tema d'escollir entre Wilson i Lenin, sinó que posarem de manifest que fins i tot hi ha gent que és capaç de vincular francofília, leninisme i wilsonisme. I aleshores això seria tota la bibliografia al voltant del que serien les esquerres revolucionàries, que hauríem de partir de la base que les esquerres revolucionàries fins i tot podríem pensar que en alguns moments donats, encara que en aquests moments aquí es parla de socialistes, comunistes i anarquistes, hauríem de pensar en el marc republicà on hi ha tot un sector de republicans radicalitzats socialment que surten del Partit Republicà Radical que entren en connexió amb això. Aquest és allò, un llibre força nou, i que si us el voleu comprar per Amazon és molt barat, sorprenentment. Home, potser no tant, perquè si te'l llegeixes és d'un think tank conservador. Sí, no, on, no. On ve a demostrar que tots els problemes del món és perquè els idealistes es van sortir de mare. Vale, aleshores, comencem pròpiament dit a la intervenció, els dèficits i els límits de la francofília catalanista. A veure, com s'ha parlat en les dues intervencions anteriors sobre el tema de Portugal, ningú és francòfil, ni és wilsonià, ni és leninista de manera gratuïta. I la francofília, per molts sentiments que puguin tenir, tenen un punt d'interès a cercar, diguem-ne, uns guanys en la defensa d'aquesta francofília. El plantejament de la ceguesa voluntària és sí que és veritat que, en primer lloc, hi ha una idea fonamental dins del que seria el món francòfil, que és que nosaltres som francòfils, esclata la Primera Guerra Mundial i tot i els primers dubtes dels primers mesos de la guerra, no? Sobretot els francòfils republicans catalanistes, que diuen no, Espanya no pot participar a la guerra perquè seria l'enfonsament del sistema, de tot, hi hauria una revolució, seria un enfonsament, no? És a dir, amb el seu pensament de classe mitjana, allò intel·lectual, que tot i que ser d'esquerres manté aquest pòsit conservador, no? Però ràpidament hi ha un plantejament que hem de tenir en compte, no? És el perquè pragmàtic de la francofília dels republicans catalans, que és el fet de que... arribem a allò del... Bueno, quatre idees. París és per tota aquesta gent la Meca o la Roma de l'esquerra republicana i del conjunt dels intel·lectuals catalans, que és el que comentaven aquest matí. Totes les modernitats s'hi concentraven a París, com després de la Segona Guerra Mundial es concentraran a Nova York. I el que vull plantejar és el següent. La idea és, tenim uns partits republicans a Catalunya que en el període que va del 1913 al 1917 porten una deriva electoral, diguem-ne, força migrada. I en aquest sentit, anem fins a l'1 de la... aquí. I aleshores, en aquest sentit, diguem-ne que hi ha una qüestió que explicita molt la francofília, que és el fet de allò que no podem aconseguir a través de les eleccions, potser ho aconseguirem a través de França. I aleshores aquí és... Exacte, és a dir, aquí tenim una graella de resultats on veiem que sobretot en els anys que van del 1910, o sigui, tot just després de la Setmana Tràgica fins al 1923, hi ha uns canvis de tendència de les esquerres, sobretot a Catalunya, que veiem 1907 a 1910, no? Després de la Setmana Tràgica hi ha un increment del que seria el vot i la representació parlamentària dels republicans, però que aquesta tendència va progressivament baixant en benefici dels regionalistes.
uns regionalistes que acabaran consolidant, diguem-ne, la seva famosa hegemonia, que és relativa també, perquè hi ha moments que veiem que no tant, però com a mínim dins de Catalunya i dins de la Mancomunitat, i que en paral·lel el món de les esquerres republicanes estan en disminució. Què vull dir amb això? Que tots els projectes de reforma política que s'estan empescant durant els anys de la Primera Guerra Mundial, val? Així com la Lliga Regionalista està parlant de la intervenció en el govern de Madrid, i d'aquí sortiran projectes com l'Assemblea de la Parlamentaris, etc, etc, sí que és veritat que el republicanisme apostarà, no?, per un discurs francòfil de cercar, és a dir, el màxim treball a les ambaixades franceses, fent viatges allò de solidaritat amb França, etc, etc, no? És la idea de que allò que no ens donen les urnes ens ho donarà França. I en això, doncs, el que tindrem és una eclosió de publicacions de tarannà francòfil, moltes vegades finançats per França, d'altres vegades per empresaris que tenen connexions amb el món polític francès i que estan interessats en generar un estat d'opinió, aquests industrials i sobretot la diplomàcia francesa, en generar un discurs proaliat i sobretot profrancès dins del territori de la monarquia espanyola. Aquí fins i tot ens trobarem, no?, dues figures tan antagòniques, com a mínim en aquests moments de la Primera Guerra Mundial, com és Manuel Azaña, no?, que està vinculat en aquests moments al Partit Reformista, però que està allò a tocar amb el liberalisme dinàstic, i el doctor Joan Soler i Pla, no?, que és allò el promotor del tema dels voluntaris catalans i el vocal, diguem-ne, primer del Comitè de Germanor amb els voluntaris catalans. Tot plegat, tant el món del republicanisme reformista com el món del republicanisme radical, com el món del nacionalisme radical català, com els diferents sectors republicans o com l'esquerra catalanista, que hem vist abans una de les fotografies de Rovira i Virgili, que està en connexió amb la Unió Catalanista, totes aquestes formacions polítiques, allò que són en aquests moments molt minoritàries, val? I que tenen un context molt clar, que és el de l'enfonsament de la Unió Federal Nacionalista Republicana, en el que seria l'àmbit del republicanisme catalanista, intenten trobar en el discurs francòfil el mecanisme, la plataforma per donar-los una sortida ideològica, política, que els hi permeti arribar fins i tot als sectors populars. Ja dic que aquest discurs, és a dir, l'aliadofília o la francofília o el wilsonisme o com es vulgui dir, o que són les diferents maneres de transmutar-se al llarg d'aquests anys, del 1914 al 1918, diguem-ne, no serviran de res. L'única utilitat que té una demostració de francofília i d'amor per França és, sobretot, cercar de la diplomàcia francesa una intervenció a Espanya que transformi la monarquia espanyola, la qual acusen de germanòfila, de no sé quantes coses més, en una república o en una república coronada, que és un dels conceptes que es posa de moda en aquests anys. És a dir, la idea és, mentre els regionalistes estan pensant en com reformar l'Estat amb un moviment polític, com serà l'Assemblea de Parlamentaris, que inclogui els dinàstics, etc, etc, els republicans no van per aquesta via. Els republicans consideren, tant aquí com a la resta d'Espanya, allò, reformistes i els republicans radicals, tot i que els reformistes i els radicals juguen a totes les bandes, és en aconseguir el vistiplau de França en una reforma de l'Estat en clau republicana, si pot ser, no?, per demanar que no quedi, i que en aquesta reforma de l'Estat, a més, s'inclogui la solució del que s'anomena el problema nacional català, que s'hauria de traduir en un autogovern per Catalunya, un autogovern que en principi no allò ni s'especifica si ha de ser una independència, si ha de ser una autonomia o què ha de ser. Però en aquest sentit,
ens trobaríem dins del nacionalisme radical català la idea de, a veure, només amb ambaixades no hi ha prou, val? I que aleshores, o anar a presentar el cas de Catalunya a la Unió de Nacionalités, o en la diplomàcia, etc, etc, dir Catalunya és el més important del món i Espanya es mereix una reforma de l'Estat, sinó que els nacionalistes radicals, molt minoritaris, i sobretot des de l'àmbit de la Unió Catalanista, es plantegen, com hem vist abans, una estratègia militaritzada, no?, d'intervenció a la Primera Guerra Mundial. És a dir, hi ha dins del republicanisme la idea de l'intervencionisme, els primers que la tenen són els republicans radicals que en un primer moment es plantegen i proposen que Espanya entri a la guerra, també amb la idea de que es produeix aquesta reforma, és a dir, de que un cop Espanya col·labora a les potències aliades, no ens donen ni territoris ni res, ni Gibraltar ni històries. El que es demana és convertir Espanya en una república. I ja està. I en el cas dels nacionalistes radicals, que venen a continuació, el que plantegen és aquesta república federal per a Espanya, però que la federació inclogui o suposi, no?, la solució del problema català. Evidentment, la propaganda catalanista aliadòfila, a la qual s'hi sumen fins i tot regionalistes, etc, etc, parlaran allò de 2.000 voluntaris, etc, etc, com ja ha parlat el professor Escolies, amb el qual vam fer un parell de llibres sobre el tema. Aquests eren 900 i els de veritat eren 30. És més, una de les figures que s'enlaira com a gran voluntari català, que és la del periodista i escriptor modernista i també republicà federal Frederic Pujolà i Vallès, i esperantista ell, resulta que no és un voluntari català, tot i que és el més publicitat durant els dos primers anys de la guerra, sinó que, com podem veure aquí a la diapositiva, nacionalité française, no? Perquè en realitat havia estat perseguit pel tema de la llei de jurisdiccions i havia hagut de fugir a França, allà aconsegueix la nacionalitat francesa i es troba que el criden a files, per tant no és un voluntari català. Mentre que els voluntaris catalans, o els que sí que s'acaben considerant com a voluntaris catalans, tampoc és que siguin voluntaris catalans, molts d'ells són gent que ha fugit d'Espanya i que ha volgut refer la seva vida, no l'ha pogut refer, no té la nacionalitat francesa i una via, allò de supervivència econòmica, és allistant-se a la legió estrangera, com podien fer els delinqüents alemanys, francesos o morts de gana de tot arreu. Val? Pues bona part dels voluntaris són gent d'aquest tarannà. Val? Això serien postaletes, no?, del Comitè Germanor amb els voluntaris catalans, que es crea el 1917. Això serien les famoses banderes que estan en el Chateau Vincennes, al Museu dels Invàlids, allò com a recordatori de la participació catalana a la Primera Guerra Mundial. Però passem més de pressa. Això són diferents banderes que estan en el Museu dels Invàlids, acabada la Primera Guerra Mundial, doncs es fan manifestacions corporatives dels voluntaris. Darrere del moviment dels voluntaris tenim Alfons Maseras i això ens planteja la complexitat de la mateixa francofília. És a dir, Alfons Maseras és capaç d'estar al Comitè de Germanor amb els voluntaris catalans, és capaç d'escriure La veu de Catalunya, que no es defineix ni aliadòfila ni germanòfila de cap de les maneres. De fet, la gran opció de la llei regionalista és, diguem-ne, l'accidentalisme en el tema aquest, la neutralitat absoluta i completa. Alfons Maseras, en aquests moments, clar, és un projecte de periodista, allò que està intentant fer-se un espai en el món polític català i en el món intel·lectual català, i depèn per sobreviure dels articles a La veu de Catalunya. I aleshores, els seus articles a La veu de Catalunya són
absolutament allò, línia oficialista del regionalisme, mentre que quan se'n va a París, no, i està amb el president del Centre Català de París, doncs és un francòfil exaltat. Amb això el que vull dir també és que la francofília, no, i la Primera Guerra Mundial serveix de plataforma a tota una nova generació de futurs escriptors, sobretot dels anys 20 i 30, no, que aspiren allò a governar la Catalunya futura per promocionar-se. I aleshores, en el cas de Maceres, és una papallona volant. Ara sóc francòfil, ara sóc allò romain rolandista, etc etc. Val? Escriu, això sí, un fullet que es farà dins dels cercles francòfils i catalanistes molt important, que és el seu fulletó Pancatalanisme. El concepte de pancatalanisme no és tant la defensa d'una Catalunya dels països catalans, sinó una cosa que proposarà, o que ja havia proposat uns mesos abans Rovira i Virgili, el pamflet de Fons Maseres del 1915, les conferències que fa Rovira i Virgili sobre la necessitat de que Catalunya tingui una política exterior són de la tardor del 1914, però les dues conferències de Rovira i el fullet d'Alfons Maseres van en la línia que apunten i a la que s'afegirà tothom a partir del 1916, val? Republicans, regionalistes que es faran francòfils, etc etc, cap a la idea d'intervenir a la primera, d'intervenir a la Primera Guerra Mundial, ull, d'intervenir Catalunya a la Primera Guerra Mundial. Fins i tot ja comença a haver un discurs, allò que diguem-ne, al marge del que seria la francofília de la resta d'Espanya, i que la pretensió és allò, Catalunya, si Espanya no intervé a la guerra, doncs allò, una mica com les virtualitats actuals, és a dir, que hi ha allò, el Consell de la República, doncs una mica ells juguen amb aquesta idea, és a dir, hi ha una Catalunya que intervé a la guerra com si fos un estat independent, quan sabem que no és un estat independent, i els voluntaris catalans juguen a la imatge d'aquest exèrcit de Catalunya que està col·laborant amb els francesos. I amb aquest joc d'imatges, no, és amb el que el nacionalisme radical inicialment i després progressivament els republicans catalanistes, els catalanistes regionalistes, que podem definir com a francòfils, no, i que acabaran fent el gran manifest del 1915, del manifest dels catalans a favor de França, i aniran jugant. I fins i tot diran, el nostre gran líder militar és el general Jofre, no, que és el guanyador del Marne, etc etc. Una mica va per aquí la idea. El que passa és que el 1916 el model francòfil pur, diguem-ne que té un sotrac. I aquest sotrac el produeix la Pasqua irlandesa del 1916. I en aquest sentit, a l'àmbit allò nacionalista radical català i republicà catalanista, diguem-ne que no saben com encabir el que ha passat a Irlanda. Perquè, clar, els irlandesos, diguem-ne, que tenen el seu parlament autònom, etc etc, estan dividits entre aquells que consideren que per recuperar o per reobrir el Parlament autònom cal enviar voluntaris irlandesos a lluitar amb l'exèrcit britànic. Mentre que hi ha els sectors Sinn Féiners, no?, que estan dient que ni de broma cal participar enviar irlandesos a nodrir les files de l'exèrcit britànic. I aquests, el que s'estan plantejant és allò, una insurrecció contra, és una insurrecció clàssica, és a dir, diguem-ne que els nacionalistes Sinn Féiners irlandesos estan prefigurant l'insurreccionalisme leninista, tal qual. I per això ens trobarem també, és a dir, per això hem d'entendre que el títol que hem posat ve per aquí moltes vegades, és a dir, en el fons, del que estem parlant, siguin nacionalistes, siguin internacionalistes, val? Estem parlant de tradició republicana. Els Sinn Féiners són republicans, aquí tenim republicans catalanistes, i els comunistes són republicans. És el que hi ha. I aleshores, als anys de la Primera Guerra Mundial, el que s'està redefinint
és què és el republicanisme, quines tradicions tan insurreccionals com, o polítiques o no insurreccionals han de nodrir-ho. I aleshores el republicanisme catalanista i els nacionalistes radicals catalans es troben amb una tessitura. Ostres, resulta que un Rovira i Virgili dirà que macos són els irlandesos que van a lluitar per l'imperi britànic voluntàriament. Però en canvi tindrem un Macià que, tot i que no es mulla massa amb les seves francofílies, etc etc, dirà, ostres, és fantàstic el que ha passat a Irlanda. En quin sentit? Perquè el que ha passat a Irlanda, i ho intentaran repetir Macià, Domingo i Pestaña el 1917, és que ha hagut una gran coalició de sindicats i formacions socialistes a l'entorn de James Connolly, no? Més els republicans nacionalistes radicals, on aquesta mateixa coalició nacionalista, republicana i sindical, Macià, Domingo i Pestaña, estan dient, i si la repetim? I si intentem provar-la aquí? I la intenten provar enmig de la conjuntura de l'Assemblea de Parlamentaris. És a dir, tota la crisi del 17, des d'un punt de vista català, i fins i tot perquè l'Assemblea de Parlamentaris intenta ser una cosa de dimensió espanyola, resulta que mentre els regionalistes estan plantejant tot un moviment que hauria d'integrar els dinàstics, hi ha tres sectors que després seran molt protagonistes a la Segona República, val? I de fet seran els grans, per dir-ho d'una manera, beneficiaris de la Segona República Espanyola, estan plantejant una altra alternativa de caire insurreccionalista. I que això ens ha de fer pensar el per què un personatge com Marcelino Domingo, que ens apareix aquí, s'estarà replantejant quan triomfi la Revolució Russa i es munti la Tercera Internacional, de ficar, no de crear un partit comunista, no, de ficar el Partit Republicà Català a la Tercera Internacional. ¿Vale? En la diapositiva anterior, quines són les conseqüències d'aquesta idea insurreccionalista a lo Sinn Féiner? Doncs que resultarà que francòfils il·lustres en teoria, com Marcelino Domingo o com Francesc Macià, seran acusats de germanòfils. I és més, ens trobarem que fins i tot es posa en dubte la francofília de Domingo en la mesura de que el Ministeri d'Afers Estrangers diu que té proves de que publicacions vinculades al marcelinisme, al republicanisme marcelinista, estan finançades pels alemanys, amb un intent d'equiparar, possiblement amb raó, ho estan plantejant, fins a quin punt això està allò mangonejat o no, és una altra qüestió, però fins al punt d'equiparar els desestabilitzadors de la monarquia espanyola amb els desestabilitzadors Sinn Féiner, republicans socialistes, de l'imperi britànic, en un context de guerra. Perquè el que sí que resulta, a partir del 1917, és que la idea de França ens ho donarà tot ja no està tan clara, ni molt menys, perquè els francesos el que estan pensant és, a veure, aquests tios als quals els estem finançant publicacions i que a més un d'ells sembla que està cobrant de nosaltres i està cobrant dels alemanys, no? El que poden provocar és una desestabilització de la monarquia espanyola i desestabilitzar la monarquia espanyola pot suposar desestabilitzar el Marroc. I desestabilitzar el Marroc implica el protectorat espanyol, significa que pot ser, es pugui desestabilitzar el protectorat francès. I si hi ha una cosa que sistemàticament està dient França respecte a Alfons XIII és cap problema, nosaltres som aliats, mai intervendrem en contra de la monarquia espanyola perquè tenim llaços importants a les colònies del nord d'Àfrica. I Alfons XIII està especialment, i part de la classe política, des del 1909, molt interessats en la penetració militar, dita a vegades específica, del Marroc. D'aquesta manera, França es comença a replantejar
no? A quins francòfils ha de donar suport? Si els francòfils que li poden desmuntar la monarquia espanyola o els francòfils, no?, que són partidaris de mantenir-la, de reformar-la suaument, o simplement aquells sectors del dinastisme que s'han fet francòfils. En aquest cas hem vist abans una fotografia de José Subirà Puig, que és aquell senyor d'allà, és que no sé jo, que és el nebot del doctor Soler i Pla. I mentre el doctor Soler i Pla passarà del nacionalisme radical als anys 30 a ser diputat per l'Esquerra Republicana, no?, el nebot passarà de ser president del Patronato de Voluntarios Españoles, que és un patronat que es crea a imatge i semblança del Comitè de Germanor amb els voluntaris catalans, no?, però en clau dinàstico-liberal monàrquic. Que a més el Patronato de Voluntarios Españoles, ell és l'alma mater, però és que el president és el duque de Alba, per entendre'ns. No? Aleshores, en aquest sentit, per entendre'ns, el gran objectiu és una francofília on la idea és diguem-ne, preservar l'aliança franco-espanyola al Marroc. L'evidència de que França ja no té previst, de fet no ho tenia previst mai, però en tot cas la il·lusió que s'havien fet els nacionalistes radicals catalans i el republicanisme catalanista de tall radicalitzat socialment amb vinculacions a la Confederació Nacional del Treball, etc., etc., es comença a enfonsar el 1917, perquè a més es canvia l'ambaixador i es canvien els cònsuls a Espanya, francesos, que havien estat molt permissius amb aquests sectors polítics. I això comportarà, i et passo la paraula a tu, a aquesta segona part en la qual, en la mesura que comença a fallar la proposta francesa, doncs apareix Wilson. Jo intentaré accelerar per continuar el temps, perquè de fet falten dos punts, la meteòrica irrupció del wilsonisme, Messidor i els nacionalistes radicals, i el tercer punt, que és la influència bolxevic. Wilson, amb els seus 14 punts, és una estrella emergent dels idealistes. Hi ha moltes caricatures a l'època sobre els 14 punts. Aquesta ja ha sortit, vull dir, els 14 punts eren els punts que establien els nord-americans per sentar-se a negociar la pau amb els alemanys. I, per tant, tot i que els alemanys van fer propostes de pau al 1917, s'havien establert que si no acceptaven els 14 punts, aquestes no comptaven. Cap a l'octubre estava molt clar qui guanyaria la guerra i Wilson és descobert, com dèiem, pel republicanisme català. Pel republicanisme català, la guerra és el triomf de la república. De la república en genèric, i com a representació de la república francesa. Jo ja he dit al matí que a mi em resulta difícil explicar la fascinació que hi havia a Catalunya per la tercera república francesa, perquè, com deveu saber, era el paradigma de l'estat centralista i uniformitzador. I pensar que el paradigma de l'estat centralista i uniformitzador portaria l'autonomia a Catalunya era molt pensar. Però en tot cas, així ho creien, i el que volien era pujar a Alemanya ben amunt, però lligada al coll. I clar, també hem parlat de la grip, doncs era un partit de futbol d'aviam qui guanyava, qui matava més gent, si Mart, que és la guerra, o la grip, va guanyar la grip. I els republicans d'aquí deien, mireu si estan malament els alemanys, que fins i tot l'estat espanyol ara s'atreveix amb ells. Els militaristes i imperialistes, identificant-los amb els alemanys com si els altres no ho fossin, doncs s'haurien jugat allò de tant del Joan Prim i Prats de caixa o faixa i els hauria tocat la caixa. Ja anunciaven la fi de la guerra, el que passa que aquesta portada és del 7 de novembre, la guerra s'acaba 4 dies més tard, l'11, però ja rendeixen els otomans, i aquí no és que el cranc vol dir el càncer acabi amb la República Alemanya. Aquí la senyora Grassa és, perdó, la monarquia. La senyora Grassa és la representació de les monarquies mundials, és a dir, la guerra hauria acabat amb la institució monàrquica.
Per tant, canviarien les sales de geografia i el cap en foc era un militar francès, però també era el comandant de les forces aliades. I quan s'acaba la guerra, la campana de Gràcia és molt clara, vull dir, les potències aliades, però fixeu-vos quina bandera hi ha al mig. Sí, a una banda els nord-americans, a l'altra els britànics, però al mig els francesos. Els catalans són bàsicament francòfils i el dia que s'acaba la guerra és el dia de la matança del porc, i el porc naturalment és alemany. Per molts és la mort de la guerra, s'equivocaven, i si algú es pensava que, ja s'ha dit, Wilson defensava una pau sense victòria, però des de Barcelona, que no havia entrat en guerra, eren molt clars, victòria, victòria, victòria i pluja de repúbliques. Hem guanyat els germanòfils i a sobre hem guanyat a les monarquies. I l'essència del mal era el Kaiser i el seu hereu, i fins i tot els germanòfils s'havien de reciclar. De fet, el bloqueig que havien imposat els britànics des del 14 a Alemanya havia fet els seus efectes, de la mateixa manera que el bloqueig que van imposar els imperis centrals a Rússia va fer el seu efecte, i la mateixa Alemanya necessitava l'ajuda d'aliments dels Estats Units perquè no comencés una crisi de subsistències. En tot cas, l'imperialisme alemany havia estat vençut, i al mateix temps comença la campanya autonomista com una projecció del republicanisme. Just en el moment en què s'acaba la Primera Guerra Mundial, des de Catalunya i des d'una perspectiva molt transversal, no vinculat a una única força política, s'impulsa la demanda d'autonomia explícita. De fet, sí que estava vinculat més o menys a la Lliga Regionalista i a la Mancomunitat, però fixeu-vos que des de l'estiu del 18 havien demanat als ajuntaments catalans que signessin paperetes com aquesta és de Tortosa, on demanaven tres punts: millor finançament pels ajuntaments i doncs autonomia i suprimir, i ells, els de Tortosa, afegeixen suprimir les diputacions provincials, continuen existint. El 16 de novembre, la guerra s'ha acabat a l'11, surten un grup de polítics catalans per presentar les demandes d'autonomia a Madrid. Aquest és el lliurament que fa Puig i Cadafalch, que és el president de la Mancomunitat, de les reivindicacions d'autonomia, i des de la perspectiva dels republicans, ja que demanem autonomia i república. Aquest és el lliurament de les bases de l'autonomia al president espanyol, que era García Prieto, i aquí hi ha Puig i Cadafalch, hi ha Cambó i García Prieto, però també hi ha Piquipont, i hi ha, de fet, tota la classe política d'aquell període, des de la Lliga Regionalista als radicals lerrouxistes, i són tots. I és allò, el 29 de novembre, Puig i Cadafalch presenta les bases per una autonomia de Catalunya al govern espanyol. Aquestes bases per l'autonomia de Catalunya tenen el suport de tots els partits catalans, i era cert, des de pràcticament els carlins fins i tot els radicals lerrouxistes, que s'han caracteritzat sempre pel seu espanyolisme. I el Partit Socialista Obrer Espanyol. Sí, tots, tots. Però, curiós, vull dir, fa cinc dies o encara no tres setmanes que s'ha acabat la guerra, i des de Madrid la proposta d'autonomia catalana és vista com si els catalans haguessin declarat la guerra a la resta d'Espanya. És curiós, o aquesta era la impressió que tenien els de la campana de Gràcia, que sense ser excessivament catalanistes, podeu veure que dediquen tota la seva portada amb una bandera catalana. I aquí barrejo caricatures de casa amb caricatures de fora, perquè a vegades allò, el joc de miralls, ajuda a comprendre una mica. Això són caricatures de Madrid. Com es veu des de fora les demandes d'autonomia, que no de separació, d'autonomia, d'autogovern català? Doncs allò de que els catalans volen continuar exportant la seva producció, però no volen que la producció de la resta d'Espanya entri a Catalunya. Això naturalment és fals. Que el que volen és que Castella, que és com es veu la resta d'Espanya, passi pel tubo. L'Imparcial era un dels diaris més contraris a l'autonomia que us podeu imaginar. I aquesta caricatura per mi reflecteix el que vull dir. Como catalanes queremos Cataluña independiente del resto de España, y como españoles queremos el resto de España dependiente de Cataluña. Aquesta era la visió que es tenia de tot plegat, que sí, demanaven l'autonomia però realment eren separatistes. I què fan? Es fa un boicot als productes catalans. I diuen literalment que els hi comprin els nord-americans.
A l'època, em sembla que ja us ho he dit, no existien les pilotes de goma ni les restriccions a utilitzar-les, i el que utilitzaven les forces d'ordre públic eren els cops de sabre, normalment per la part plana, no per la part que tallava, però mal, feia molt mal, i quan no n'hi havia prou amb els cops de sabre, disparaven bales, però bales de plom. La presentació de l'autonomia implicarà que caigui el govern de García Prieto, mentre que un dels grans problemes de tot aquest període és que sí, Espanya havia sortit molt beneficiada per la neutralitat perquè venia tot el que produïa, però això havia generat un gran procés d'inflació i feia que la major part de la població treballadora no tingués prou recursos per comprar els aliments bàsics. Era el problema de la subsistència. És un exemple de capçalera de l'Imparcial. Contra los manejos separatistas. Els manejos separatistas era presentar l'autonomia catalana. Entreguen al jefe del gobierno del mensaje de las diputaciones de Castilla y León, los representantes castellanos y leoneses ante el rei per mostrar la seva oposició a l'autonomia catalana i mentre mantenien el boicot als productes catalans. Es presentava el Cambó com un aprofitat que portava cap a Catalunya al barranc del separatisme. Aquest senyor era el governador civil en el moment, i allò de no els hi faiguis cas, i allò de ja te lo he dicho, Cambó, Catalunya és toda sentimental. I a l'altre li diu, i llavors allò de Barcelona és bona si la bolsa sona, o aquest, de Blanco y Negro, que és del grup ABC, on la representant de la sobirania espanyola li diu al burgès català que li està aixafant la sobirania. Però l'altra perspectiva, és a dir, quan siguem amos dels nostres recursos, els porcs del reste d'Espanya no ens menjaran el nostre pressupost. I la desgràcia havia d'arribar, vull dir, cada manifestació era dissolta, garrotades, les catalanistes, les espanyolistes no, i en una d'aquestes una bala perduda no va buidar un ull, sinó que va matar una dona. El Cambó es veia com un oportunista, ho era, però això ho trobo curiós, torno a repetir, Blanco y Negro no existeix, però el grup editorial que ho publicava sí, és el de l'ABC de Madrid. I aquí poden veure que parla de federalisme i Espanya, perdó, parla d'autonomia i Espanya està unida, però l'autonomia és federalisme i amb el federalisme Espanya es trenca. Jo no he d'entendre res, perquè resulta que els Estats Units és una federació i trencada, trencada no està, Austràlia és una federació i trencada, trencada no està, i així podríem anar a una gran part del món. Però bé, són concepcions, visions de la política. I com està Barcelona? Doncs que els burgesos de veritat estan intranquils perquè hi ha garrotades pel tema de l'autonomia. Clar, la policia no es comporta igual entre els manifestants nacionalistes espanyols que criden Viva Espanya, i perquè no passa res, a canvi, quan criden Visca Catalunya, els hi obren el cap, literalment. Entre els catalanistes hi havia divergències i l'esperança era Wilson. Wilson hauria de venir a salvar-nos. El van fer ciutadà honorari de Barcelona. Clar, però això era pensar que Wilson sabia o podia identificar on es trobava Barcelona al mapa, que és molt pensar. En tot cas, estan plantejant-se l'autonomia i alguns que surten en aquestes fotografies és normal que aquí surti Cambó o que surti Puig i Cadafalch o Batlle, és normal. Ara, el que no és tan normal és que aquí surti Ullet o surti Piquipont, que aquests són radicals, en teoria espanyolistes, però estan a favor de que Catalunya aconsegueixi la seva autonomia. El problema és tan greu que aquests senyors, que són els màxims líders espanyols del període, decideixen crear una comissió extraparlamentària per dir, home, potser sí que hem de plantejar-nos això de donar-li l'autonomia a Catalunya. El que passa que els d'aquí no es fien que aquests senyors, que són els principals líders de la restauració, realment facin un estatut d'autonomia per Catalunya. I és això, Romanones, que és el màxim dirigent liberal, que està dient, bueno, molt bé, farem una autonomia per Catalunya, i el català que li diu, no veus que no m'entra el peu, vull dir que és massa petita aquesta autonomia. I els recorden una cosa, que Cuba, que ara acceptem que era una colònia, però el 1897 no hi havia ningú que acceptés que era una colònia, Cuba era una província com Vizcaya o com Barcelona, doncs diu,
compte que els senyors independentistes amb la bandereta que va inspirar la bandera independentista catalana primer van demanar l'autonomia. No els hi veu donar l'autonomia, van acabar amb la independència. I els hi diuen, compte que si ens continueu pressionant tornarem a fer un tancament de caixes, és a dir, ens negarem a pagar els impostos. I no ens creiem que vosaltres, els màxims dirigents dels partits polítics espanyols, realment feu un estatut d'autonomia que ens convenci. I, per tant, cal mobilitzar el poble per aconseguir l'autonomia, que farà que toreros, policies, jutges i l'administració pública finalment aprenguin el català, perquè com que no era requisit, no el sabien. Ara hi ha qui defensa que no cal que sigui requisit. Per la mateixa regla de tres, jo defensaré que no sigui requisit per ser metge a Madrid saber el castellà, perquè cal portar els millors metges, veritat? Però anem a Prat de la Riba. Què defensava Prat de la Riba? Que estava mort perquè es va morir el 1917. El que defensava, essent la nacionalitat una unitat de cultura i uns ànims col·lectius amb un sentir, un pensar i un voler propis, cada nacionalitat ha de tenir la facultat d'acomodar la seva conducta col·lectiva, això és la seva política i el seu sentiment de les coses, el seu seny, el seu franc voler. Cada nacionalitat ha de tenir el seu estat. I algú podria dir, independentista, sí, però llegiu la segona part. El nacionalisme català, que mai ha estat separatista, que sempre ha sentit intensament la unió germanívola de les nacionalitats ibèriques dintre de l'organització federativa, és l'aspiració enlairada d'un poble que amb la consciència del seu dret i de la seva força marxa en pas segur pel camí dels grans ideals progressius de la humanitat. I aquí podeu dir que hi hagi Cambó, que és la dreta catalanista, normal, que hi hagi Domingo, que és l'esquerra catalanista, normal, però que hi hagi Lerroux, no sé si ho enteneu, Lerroux seria, perdoneu, potser que tallem la gravació, ara diré una cosa que no hauria de fer en un acte acadèmic, Lerroux seria com si aquí hi hagués el senyor Albert Rivera, perquè ho situeu. Bé, i a l'època, com una mica ara, es barrejava tot. Això era una caricatura de l'època. Lo más grave es el cariz que toma el problema de l'autonomia de los espartacos de la Lliga. Què eren los espartacos? Els revolucionaris comunistes d'Alemanya. I un podria dir, què tenen que veure els revolucionaris comunistes d'Alemanya amb l'autonomia catalana? Bolica que fa fort. I la resposta és, el peligro mayor está en la gravedad del problema sindicalista bolcheviquista integral. Sindicalista dels sindicalistes de Catalunya, bolcheviquistes de la revolució bolchevic i integral de l'Estatut d'Autonomia Integral. Bé, i això què fa? Doncs resulta que a l'època realment hi havia una tensió molt gran que esclatava amb una senyora que feia couplets i que es deia Maria Focela. Per què? Perquè la senyora sortia amb molt poca roba, vestida amb una bandera espanyola, cridant Viva Espanya. I allà hi anaven cada nit els partidaris del nacionalisme espanyol catalans i els partidaris de l'autonomia també catalans a solucionar les seves diferències agarrotades. I cada nit agarrotades. I el porter diu, home, que aquí abans es venia a veure cuixa, no a trencar-se el cap. I això passava, Llavors, com que passava això, van suspendre les garanties, període de suspensió de les garanties, des de la premsa de Madrid, el que estan fent, en lloc de netejar casa seva, és aixecar el pols, si Romanones continua per l'autonomia, caurà en un barranc, i allò que diuen sempre, si Catalunya segueix així, es tallarà la rama catalana, Espanya continuarà vivint, però Catalunya es morirà. Hi ha una florida de catalanistes, i els recorden, això és l'imparcial, que la bandera del separatisme català està inspirada en la bandera cubana. El govern espanyol té no l'espasa de Damocles, sinó la falç de Damocles del separatisme, i aquí ja no surten els radicals, són les dues tendències del catalanisme, la de dretes, el Cambó, i la d'esquerres, Marcel·lí Domingo. També, com acostuma a passar, els catalans demanen la seva autonomia, que no la seva independència, i això fa que el reste d'Espanya, si los catalanes lo quieren, nosotros también. I aquí és quan hi ha la possibilitat que la Lliga, que és bàsicament monàrquica, faci el salt al republicanisme, perquè l'esquerra catalanista sempre havia estat republicana, però la Lliga no.
I com ho solucionarà Cambó? Amb un famós discurs que dirà allò de i en aquesta situació jo us dic, per nosaltres, monarquia, república, Catalunya. Catalunya ha lluitat prou vegades pels altres i ja és hora que lluiti per ella mateixa. Nosaltres no hipotequem l'autonomia de Catalunya a la república, però el nostre pas cap a l'autonomia no el pararem perquè pugui caure la monarquia. És accidentalisme pur i dur. Ni republicans ni monàrquics, sinó tot el contrari. I això ho vaig trobar divertit. Aquest senyor tenia a la premsa de l'època el nom de Cleobaldo. Qui era el Cleobaldo? El nacionalisme espanyol. I per tant, allò que no existeix. El nacionalisme espanyol, perquè entengués el catalanisme, què se li havia de ficar al cap? Federalisme, Bases de Manresa, doctrina catalanista, el Mirall, Prat de la Riba, etc. Amb això que s'està acabant la guerra, Wilson, Messidor i el Wilson explícit, sí, m'estan dient que m'estic allargant una mica, però deixeu-me fer unes pinzellades més. I allò que us deia, sí, Wilson, però es pensen que Wilson sap qui és Pi Margall. Evidentment, Wilson era un professor de ciències polítiques, però de Pi Margall no en tenia ni idea de qui era. És veritat que Xamà, que és l'únic anglòfil que hi havia, escriu un llibre que és contra la idea de l'imperi. I aquest senyor del qual hem parlat realment va fer una feina molt important a París, perquè va crear el Comitè Pro Catalunya, van escriure en anglès perquè Wilson no entengués quines eren les reivindicacions dels catalans, i a la Campana de Gràcia passa una cosa curiosa, que aquests dos senyors, que són els mateixos articulistes, estan discutint al mateix temps entre ells a la mateixa pàgina, que això ja té mèrit. Aquests dos senyors, un és Rovira i Virgili i l'altre és Màrius Aguilar. Rovira i Virgili és, si voleu, anticomunista, republicà, d'esquerres, però considera que la via de Lenin no és la bona. Màrius Aguilar és pro-bolxevic. Estan escrivint a la mateixa revista, al mateix temps i a vegades a la mateixa pàgina. És divertit, no? Aquí hi ha bastants números del mateix. És la creació de la Lliga de Nacions i allò que us deia, que Wilson està seguint les ordres de Pi Margall. Us garanteixo que no sabia qui era Pi Margall. I que ara sí que hi ha una primavera dels pobles o de les nacionalitats, com vulgueu, i entre les espigues que neixen, una porta barretina i l'altra boina, País Basc i Catalunya. Es crea la Societat de Nacions, etc. I malgrat tot, la il·lusió que els francesos vindran a portar-nos l'autonomia. Ja té nassos, vull dir, pensar que els francesos ens portaran l'autonomia. I fan molta broma de l'Isidro París. Què és l'Isidro París? Que Romanones va a negociar a París i pensen que li han pres el pèl. No, no, no. Romanones el que ha fet és garantir-se que no els hi faran cap cas a les reivindicacions que fan els catalanistes que estan a París, que no estan demanant la independència, repeteixo, estan demanant l'autonomia. I quan a Clemenceau, per exemple, li venen amb allò de escolti que volem l'autonomia, que hem portat voluntaris, que hem lluitat per França, els diu allò de pas d'estuars, res de tonteries. Però aquí continua la francofília, hem guanyat, sí, els francesos no ens acaben d'entendre, però Wilson és el que ho solucionarà tot. Finalment la pau s'aprova i els italians. Els italians han sortit de tot plegat, aquest matí hem parlat de Fiume i podeu veure que al final el denunci és presentat com un boig, probablement ho era, però el que està prefigurant és el naixement del feixisme. De fet, Mussolini el copiarà a base de bé. Aquí es veu que la pau la condueix Wilson i els italians es baixen del tren a l'últim moment. Finalment, la pau es firma, tots estan contents i Clemenceau fa el miracle que torna les bèsties, és a dir, els alemanys, en homes. S'ha acabat el drama, els alemanys han de pagar, s'ha aprovat la pau i tots estem molt, molt contents, els alemanys no tant. I allò que us deia, si un es llegeix la Campana de Gràcia, veu que hi ha un debat, al final el culpable de tot és l'antic Kaiser i l'antic Kaiser se l'ha de fregir viu perquè pagui el que ha fet a la humanitat. I llavors, en aquest text de la Campana de Gràcia, i per tot arreu
a Europa i Amèrica, els pobles senten el neguit de la qüestió social. Hi ha el perill que la guerra de classes vingui després de la guerra de les nacions. Aquest ha fet avançar de mitja centúria el moviment obrer. Si no avança així mateix l'evolució mental de les classes conservadores, la catàstrofe social serà inevitable. I és que el debat es manté a la campana de Gràcia. Continuen sent francòfils, parlen del Ruhr i Irlanda. Irlanda, naturalment, els britànics han de solucionar-ho amb mesures democràtiques, mentre a Barcelona comença la guerra social. En aquests anys, a Barcelona, és quan els terroristes, i espero que el professor Xavier Casals ho expliqui àmpliament, els terroristes de la patronal i els terroristes de la CNT es maten pels carrers. Començant pel Josep Albert Barret, que igual no us sona de res, però Josep Albert Barret és més conegut com Savolta. La gran novel·la de Mendoza el que explica és l'assassinat de Barret, que és el que inicia la guerra social a Barcelona, i és allò, ara en maten un els de la CNT, ara en maten un els de la patronal. En Pestanya doncs, dirà que aviam si això serem els culpables de portar la dictadura a Espanya, tindrà raó, seran en part culpables de que vingui la dictadura, arribarà la vaga de la canadenca, que serà molt important, hi haurà el lockout de la patronal, i això ho aprofitarà el govern de Romanones per dir suspenc les Corts i per tant es deixa de parlar de l'autonomia catalana, que no es tornarà a discutir fins al 31, però això és una altra història. Mentrestant, a Barcelona hi ha literalment trets, hi ha una gran divisió entre el moviment obrer i la patronal, fins i tot he ficat aquesta caricatura que fa referència a De Hors, per què? Perquè De Hors, que després serà un dels impulsors del feixisme a Espanya, en aquell moment va literalment de bracet d'un tal Seguí, que és el màxim dirigent de la CNT, les persones canvien, el fan fora de la Mancomunitat. I arriba el viatge de Jofre. L'amic Martínez Fidel ho ha explicat. Per què Jofre és tan important a Catalunya? Perquè Jofre havia nascut al Rosselló, per tant era un català, i a més parlava en català. Per tant, vindrà el 1920 i els nacionalistes espanyols doncs, escriuen allò de l'anti-espanyol Puig i Cadafalc. El mariscal Jofre és rebut com un heroi, el tracten a base de bé, i hi ha una polèmica molt important que si algú li interessa després li explicaré, però hi ha alguna altra cosa que vull remarcar perquè em sembla que és rellevant. Allò que els deia, ara comença a sortir aquest senyor. Aquest senyor abans era Francisco Macià, quan era tinent coronel de l'exèrcit espanyol, i ara és Francesc Macià. Un Francesc Macià que ja a 1920 és comparat amb Cambó. Només que el Macià és el nacionalista de veritat i Cambó és l'aprofitat. Llavors el 31 hi haurà allò de visca Macià, mori Cambó. Però la trajectòria és de 11 anys abans. Mentrestant, els carrers de Barcelona es maten, torna la guerra al Marroc amb el desastre de l'anual, i els homes de l'esquerra són aquests. El líder és Domingo i els homes forts de Domingo són Layret i Companys. A Layret el maten, els pistolers de la patronal, el 1921, precisament quan és l'advocat defensor de Companys que l'acaba de detenir la policia. I l'altre del trio, que tots tres eren amics, era Seguí, el màxim dirigent de la CNT, que l'assassinaran el 23, del republicanisme francòfil al republicanisme bolxevic. D'això em vull fer una pinzellada. Aquest és seguit mort el 23. El tercer amic viurà una mica més, però l'acabaran afusellant el 40. Això no hi entro, de l'iberisme ja n'hem parlat, però del que sí que vull parlar és d'això. Aquí poden veure com Aguilar i Rovira i Virgili estan discutint a l'alçada de 1920 si el que fan els bolxevics està bé o el que fan els bolxevics no està bé. I per tant agafen a Kropotkin, que és anarcocomunista, per dir contra els bolxevics. I com te diuen? Sí, estan aplicant el terror, però és que no tenen més altra alternativa. Vull dir, que saben el que estan fent allà. Però tot i així ho justifiquen, perquè estan creant una societat i un món nou. Hi ha qui diu, compte, que l'objectiu, la nostra sala a la Bastilla, és precisament acabar amb el centralisme. I aquest senyor, que és Marcel·lí Domingo, i això no ho he trobat en cap llibre, i fins i tot diuen, ja ho explicarem i no ho expliquen, diuen que fa una conferència a favor de la Unió Soviètica. I fins i tot diuen, perquè és els anys de la guerra soviètica-polonesa, hi ha la possibilitat que l'exèrcit roig guanyi a Polònia.
és allò de pàtria i revolució. I explica allò. La batalla de Varsovia ha estat la pugna entre la pàtria i la revolució. La pàtria ha complert la seva finalitat conservadora. Polònia ha fet de tapó, que era la seva alta missió. Però el plet haurà estat sentenciat, la revolució rebutjada se resignarà a refluir vers Moscou. I en això arriba Pestanya del seu viatge, i Pestanya és el líder de la CNT del seu viatge a Rússia, el deté la policia, i tot i estar detingut a la policia, la campana de Gràcia publica que Pestanya ha tornat antibolxevista. Té nassos la cosa. I continua Paradox defensant els bolxevistes i dient que són els soviètics els que estan portant la revolució arreu del món. Hi haurà la dictadura de Primo de Rivera de 1923 i a tall de conclusió, doncs, una mica li torno la paraula al David Martínez Fiol i amb això acabem molt ràpidament. A veure, una idea ràpida que ha sortit allò en les diapositives. A veure, un tema important és que en el moment en què s'està produint tot aquest debat, és a dir, en el moment que ha fracassat l'alternativa internacional dels republicans francòfils i opten pel wilsonisme, i aquest també fracassa, sí que és veritat que en plena guerra social el món republicà, com el món obrerista, estan discutint si, veient que el model republicà francès burgès i el model republicà federal nord-americà els ha donat l'esquena, probablement el model bolxevic en aquests moments no tenen ni idea de si és federal o no és federal, simplement estan en guerra civil, no? Podria ser aquest model. I és quan, i farem propaganda del llibre que ha sortit, no? Ja es produeix tot el tema dels viatgers catalans i espanyols i viatgers de tot arreu a la Unió Soviètica, i entrem entre el 1919-20 i el 1923 en un període de prospecció on aquestes esquerres s'estan plantejant com pot ser el futur republicà mundial. I en aquest sentit, el model soviètic esdevé una possibilitat d'alternativa al model republicà francès o al model republicà nord-americà. Això conduirà, hi ha hagut unes diapositives pel mig que han sortit molt de pressa, a que, per exemple, en el món dels nacionalistes radicals catalans hi hagi un petit conjunt, perquè el món nacionalista radical és molt petit, però un petit conjunt, sobretot de gent molt jove, fins i tot n'hi ha un que ha estat voluntari català, com Daniel Domingo Montserrat, que a finals dels anys 20 s'incorporin o adoptin la idea del que anomenen el separatisme comunista o el nacionalisme radical comunista o el nacionalcomunisme com una alternativa. Sortiran plataformes com Partit Comunista Català, Estat Català Proletari, que es convertirà en el Partit Català Proletari, i que alguns d'aquests acabaran finalment o en el SUC o en el Partit Obrer d'Unificació Marxista. El propi Jaume Miravitlles, no?, que en aquests moments de tots ells és una mica el més intel·lectual, ha anat a l'institut, i comparat amb els altres, que només han anat als casals del CATSI, doncs ja és un gran què, i esdevindrà allò comissari de propaganda a la Generalitat. Si pensem, per exemple, com a gran conclusió, en l'autonomia catalana del 32, pensem que la desaparició de les diputacions o del concepte de diputacions es veu transmutat per un concepte clau. Les diputacions deixen de ser diputacions per anomenar-se comissaries. Val? Què vull dir amb això? És a dir, la pròpia autonomia catalana, en el moment en què està controlada per l'Esquerra Republicana, el discurs filobolxevic hi és molt present en les esquerres catalanes republicanes radicalitzades. Òbviament, en Acció Catalana, ni de broma. Però sí que és veritat que un Macià que s'ha passejat per Moscou per trobar peles per les seves insurreccions separatistes, fins i tot un Andreu Nin, que sense ser especialment nacionalista català, però sí que és veritat que teoritza sobre la idea de és el gran teoritzador sobre la Unió de Repúbliques Socialistes Ibèriques, o tota aquesta pequeña colla, que molts d'ells venen de la francofília quan eren molt jovenets durant la Primera Guerra Mundial,
adoptaran el discurs bolxevic, de la mateixa manera que molt finament i molt escadusserament hi haurà un cert republicanisme ultranacionalista que pot estar allò fregant el republicanisme feixista, perquè hem de pensar que el feixisme també és part del somni republicà, però d'una altra mena, i bueno, la idea seria aquesta. Plantejant això, que és el que ens trobem, que als anys 30 encara tenim mixtures, no?, del que ha estat el discurs dels anys 10. D'una banda, si pensem en la Guerra Civil, encara hi ha la creença de que, per part del bàndol republicà, de que Anglaterra i França recolzaran a la República, de la mateixa manera que hi haurà tots aquests sectors socialistes, comunistes, que pensaran en la presència de... Bueno, estaran entusiasmats en la presència de la Unió Soviètica recolzant el bàndol republicà, i diguem-ne que ens trobarem amb el fracàs definitiu de la imatge de França com a gran defensora dels ideals democràtics i republicans. El moment clau, bàsicament, és a partir del 39, i sobretot quan els exiliats no arribin al sud de França i els ubiquin en camps de concentració. Aquí m'he avançat abans el dir lo d'Itàlia, he aparegut al Coliseu, però bueno... Tot això influirà en la cultura política, sorgirà fins i tot un catalanisme revolucionari. Tot això és difícil d'explicar, per això la història està entusiasmada. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Hem tingut dues ponències amb una hora i poc més, és a dir, per tant, li haguéssim tocat fins i tot una hora i mitja, si haguéssim multiplicat els tres quarts d'hora per dos, vull dir que perfecte. Lamentem que s'hagi fet llarg. Però... No, que va, no s'ha fet gens llarg, que la qüestió era que tinguéssim temps per tots. Bé, és el moment de les preguntes. No, deixem que... Ah, ja fem l'altre, sí. O algú vol fer una pregunta? Veus? Doncs... un WhatsApp que arribaria tard. Això... El Diego Mora. Allà, no? Josep, traiem el... Ah, que encara hi tinc el pen. Sí. Però ho farem bé, no? Treu-lo. Ara tenc això. I per aquí el trobo. No se n'està a les segones. Ah, sí. No passava. És igual. Treiem a lo bruto. I si el veu... No, si no, ho saps de nou? Ja està, de nou. Va, i si té dues entrades, més fàcil. Sí, però deixa que tregui l'altre, si l'altre. Bé, bona tarda. Continuem amb les sessions d'aquestes jornades internacionals sobre els tractats de pau. Precisament parlant d'un dels tractats que no es parla tant com el de Versalles, que és el Tractat de Sèvres, del qual ens parlarà el Diego Mora, que és del grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies de la Universitat Pompeu Fabra. Endavant, gràcies. Primer de tot, moltes gràcies al professor Pic per haver-me convidat aquí. I bueno, jo parlo en castellà perquè la majoria de textos estan en anglès i és més fàcil per mi fer-ho en castellà. Llavors, el Tratado de Sèvres, o Sèvres en francès, és un dels últims en firmar-se per les potències perdedores i les potències ganadores. Entonces, és un cúmulo de promeses que durant la guerra, a partir de 1915, sobretot, se van acumulando sobre un imperi otomano que tot el món veia com l'enfermo d'Europa des de hace mucho tiempo. Entonces, el protagonismo aquí es esencial del imperio británico,
porque prometió cosas durante, desde el inicio del conflicto que luego serían muy conflictivas en una zona del mundo que todavía hoy en día sigue teniendo gran protagonismo. Entonces, el Imperio Otomano en 1908 sufre una revolución, digamos, liberal, que es la de los jóvenes turcos, pero hasta 1913 no consigue el poder central en Constantinopla, a partir del golpe de la Sublime Puerta, que fue en 1913. Una de las primeras decisiones del sultán califa en ese momento es designar a un personaje como emir de la Meca, un sitio simbólico para el mundo islámico, para que no cayese esta decisión en mano de los jóvenes turcos. Los jóvenes turcos, que está formado por el célebre triunvirato que todo el mundo conoce, o por lo menos le suena, que son Talat. Talat se le conocerá también por su participación en el genocidio armenio. Ismail Enver, que será el principal integrante del triunvirato en participar con Alemania en la guerra. Y luego Gemal Pasha, que tendrá también gran influencia en Siria. Entonces, los jóvenes turcos que formaban el CUP, el Comité de Unión y Progreso, tenían ideas modernizadoras a la vez que centralizadoras. Un ejemplo de modernizador es que hasta que no llegaran los jóvenes turcos al gobierno, por ejemplo, los coches estaban prohibidos en Estambul, cuando ya en Estados Unidos era bastante frecuente ver coches por la calle. Entonces, estas ideas chocan con un personaje oscuro o un poco descubierto, que es el emir Hussein. El emir Hussein fue el que designó al sultán de las primeras decisiones cuando llegaron los jóvenes turcos al poder, y era el emir de la Meca. Era un hombre muy egocéntrico. Cuando se instaló la línea de teléfono, por ejemplo, decidió ponerse el número uno él para que todo el mundo lo pudiera localizar rápido. Entonces, este señor negocia con los otomanos algo parecido al establecimiento de una monarquía dual entre árabes y turcos para el Imperio Otomano. Pero se entera de que los jóvenes turcos se quieren deshacer de él y, por lo tanto, empieza a buscar aliados en la zona. Estos aliados son los británicos. En 1914, Kitchener abandona el proconsulado de Egipto y designa a McMahon como su sucesor. Entonces, McMahon aprovecha el conflicto que hay entre el centralismo del CUP y las ansias de poder del emir Hussein, para intentar desestabilizar el Imperio Otomano, que desde siempre se había creído que era el enemigo más débil. Y entonces empiezan todas estas conjugaciones de intentar acabar con el enemigo durante la guerra con golpes maestros y jugadas maestras. Entonces empiezan a entablar una conversación por correspondencia, que son unas 6 cartas en las que no se firma ningún tratado, pero que McMahon le promete al emir Hussein un reino árabe. Alejado de los turcos y, sobre todo, con la protección del Imperio Británico. El problema es que para el emir Hussein no era el único de los cabecillas en la península arábica y entonces esto crearía conflictos más adelante. El emir Hussein tenía 3 hijos, ¿vale? El primero, que fue Faisal, fue enviado a Siria en 1915 para ver cómo estaban las cosas por Damasco. Damasco era una ciudad importante para el nacionalismo árabe y entonces las sociedades de Damasco están de acuerdo, desconfían mucho de la idea de los británicos y del emir Hussein. Y lo que quieren las sociedades árabes es la Gran Siria, que es la que podemos ver en el mapa, que está fuera totalmente de los planes británicos, y aquí ya empiezan a aparecer los franceses. Entonces, aún así, el emir Hussein, como no tiene otra forma de conseguir dinero y poder, accede a los designios británicos y se empieza la revuelta árabe. La revuelta árabe que empieza en 1916, en la que cobrará protagonismo, como todos sabemos por el libro y las películas, Lawrence de Arabia, aunque luego se vería que tampoco fue tan espectacular. Durante mucho tiempo está localizado solo en la región del Hejaz, que es donde se sitúa la Meca y Medina. Incluso hay una anécdota que es que Medina, una ciudad muy simbólica para el Islam,
una guarnición otomana de solo 3.000 hombres aguantó casi hasta 1917 y estaban solos. Además, se crea el segundo acuerdo que conformará parte de los problemas que veremos en París en 1919, que es la línea en la arena que dibujaron Sykes-Picot. Esta línea en la arena repartía lo que digamos que es la Gran Siria, cosa que ya era un conflicto con el emir Hussein, y además establecía zonas de influencia en un imperio otomano que todavía no estaba siendo derrotado. Es más, el acuerdo se firmó en 1915, a finales de 1915, y aún así el imperio otomano estaba resistiendo con todas sus penalidades, pero lo intentaba. Entonces se divide la zona de lo que es Mesopotamia, que sí que estaba cayendo bajo un control británico, y Siria. Siria era muy importante para los franceses porque representaban que eran los sucesores de los cruzados y, por lo tanto, y también los históricos protectores de las minorías cristianas, por lo que tenían el imperialismo francés, tuvo mucha influencia y mucha presión, cosa que chocaba con los intereses de Hussein. Pero en ese momento, además, para dar más lío al asunto, está Sazonov, que Sazonov, el ministro ruso, también quería parte del Imperio Otomano. Y aquí es donde todavía se añade más leña al fuego, porque los rusos querían los estrechos y parte de Armenia. Desde hasta el inicio de la Primera Guerra Mundial, el primer objetivo británico y francés era que el Imperio Otomano no cayese. Británicos y rusos habían tenido muchos problemas durante el Gran Juego por esa área, y además el problema para los británicos era qué poner entre los rusos y ellos para proteger el Canal de Suez y su comunicación con la India. Entonces Sazonov acuerda firmar el tratado Sykes-Picot, en lo que es a cambio de Constantinopla, el gran objetivo ruso desde mucho tiempo, y partes del este de Anatolia. Además, hay una zona marrón entre la A y la B, que es Palestina, que luego veremos cómo todavía es más conflictivo. Pero hay un momento que, a pesar de que el acuerdo de Sykes-Picot y Sazonov se aprobó el 4 de marzo de 1916, hay un cambio de planes. Uno es la Revolución Rusa. La Revolución Rusa, con la publicación de todos los tratados secretos, da una opinión negativa de Reino Unido, o el Imperio Británico y los franceses, y Lloyd George llega al poder, y es en el momento que se retiran los rusos, y que el objetivo británico era mantener a los rusos fuera de las zonas de influencia o las zonas simbólicas islámicas para que no utilizaran ese poder del Islam en contra de sus colonias. Lloyd George, en la campaña en Siria y Palestina, avanza rápidamente y no ve por qué, si el Imperio Británico está asumiendo el mayor coste del frente de Siria, ¿por qué compartir los expolios del Imperio Otomano con los franceses? Durante estos años, en 1915, cuando ante el inmenso dispositivo que se utiliza en Galípoli para la conquista de los estrechos, entra otro actor todavía más y que luego será muy conflictivo, como es Italia, con el Tratado de Londres de 1915, en el que se le promete también parte de Anatolia. Además, el último de los tratados es la Declaración de Balfour. La Declaración de Balfour no es un tratado, pero acaba teniendo es una de las piedras principales de la fundación del Estado de Israel, y se le debe sobre todo a la presión del lobby sionista de Chaim Weizmann, y que el 2 de noviembre de 1917 el ministro que lleva el nombre de la declaración estaba a favor de que los británicos apoyarían el establecimiento de la tierra a los judíos. Por esta época, en 1917, antes de la Revolución Rusa, los ejércitos del zar habían conquistado la zona de Armenia, Ardana, y habían llegado a Trabzon, ¿vale? Y habían derrotado a los ejércitos otomanos fácilmente, y
los ejércitos otomanos tampoco habían ayudado mucho con la derrota de Sarikamish al inicio de la guerra, donde se habían perdido prácticamente dos ejércitos sin entrar en conflicto con los ejércitos del zar por invención de Enver. Pero en el momento que todas las tropas rusas se retiran, por orden de Lenin, empieza una campaña de recuperación de los territorios perdidos en el Cáucaso, que llegan a conquistar la ciudad de Kars otra vez, y estas áreas tendrán una posición especial durante los tratados de Sèvres y las conferencias anteriores como la de San Remo, porque aquí es donde surgirá la idea de Gran Armenia. Hay un momento en que Enver, con la retirada de los rusos, inicia la conquista del Cáucaso, reconquista las partes que ya se habían perdido en manos y llega a Bakú. En Bakú se da una de las anécdotas más graciosas de la zona, porque británicos apoyan a bolcheviques para que Bakú no caiga en mano del ejército islámico del Cáucaso, y además los alemanes, aliados de los otomanos en la guerra, presionan a Estambul para que paren su avance, porque se establecieron en Georgia, que aparecería el estado de Georgia por el apoyo alemán, y al final los turcos en las conquistas de Enver tienen que parar porque si no se podía haber llegado a un conflicto armado entre alemanes y otomanos. Entonces, todas estas conquistas encabezadas por el general que luego tendría un papel destacado en la guerra de independencia, Kasım Karabekir, se descuida el frente de Palestina. Los británicos avanzan con oposición, pero con bastante facilidad. Incluso para la Navidad de 1917, el general Allenby promete como regalo de Navidad Jerusalén para Lloyd George. Y el 1 de octubre también cae Damasco. En Damasco, como podemos ver en la imagen, hay un Rolls Royce y caballería árabe, y era porque los británicos, para que las promesas a los árabes se mantuviesen más o menos, tenían que dar una imagen de que los árabes habían ayudado a la conquista de Damasco, y por eso se les permite la entrada armados y en desfile a los árabes. El problema para los turcos viene cuando se acaba la conexión por tierra, cuando Bulgaria se retira de la guerra, y entonces el gobierno otomano, cuando se entera de que los alemanes estaban intentando negociar con Reino Unido y Francia a través de Alemania para conseguir una paz más o menos que no fuese costosa, el gobierno otomano, también sobre todo encabezado por Talat, intenta. El gobierno otomano en ese momento estaba muy dividido porque Enver quería continuar la guerra, es más, desplaza batallones a la ciudad de Constantinopla para defenderla ante un ataque aliado por tierra a través de Grecia. Grecia se había incorporado a la guerra en 1917. Y entonces, en el armisticio, se envía al general Townshend, que había sido... es la mayor derrota de la historia británica, donde la ciudad de Kut al-Mara había caído por un asedio otomano, pero tratan muy bien al general Townshend y se abren las negociaciones para el armisticio. En el armisticio, el gobierno del Kut dimite para intentar facilitar las negociaciones y envían al puerto de Mudros a negociar con el almirante Calthorp. Calthorp, en el puerto de Mudros, sube en el barco Agamenón al representante otomano y retrasa todo lo que puede las negociaciones para que los británicos sigan en su avance por Mesopotamia y Siria hasta alcanzar Mosul. El 30 de octubre se firma el acuerdo de Mudros. El 31 entraría el armisticio en acto, y hasta entre el 1 y el 2 de noviembre no se conquistaría la ciudad de Mosul, rompiendo ya los términos del armisticio. Pero bueno,
Entonces es un momento cuando, aunque los británicos prometieron la no ocupación de los estrechos, el almirante Calthrop prometió la no ocupación de los estrechos ni de Constantinopla, los británicos, en cuanto le llega el armisticio a Londres, deciden rechazar eso y empiezan a desplegar tropas en las zonas que ya se habían acordado por los acuerdos de Sykes-Picot, por los acuerdos de Al-Emir Hussein y a los italianos y griegos también participan. Entonces, encontramos a Mehmed Badettin, que fue el sultán, un señor que mucha gente describió como más que pintas de sultán, tenía como funcionario otomano, y la ciudad de Constantinopla está controlada, aunque no oficialmente, que se diría años en 1920, está controlada por los aliados. Además, los franceses rápidamente, que no habían tenido en exceso participación, desembarcan en Cilicia para ocupar su zona de influencia. También tenemos la ocupación griega e italiana. Los griegos, cuando se firma el armisticio de Mudros, están exultantes, incluso en ciudades de Izmir, que Izmir tenía en ese momento más habitantes griegos que la misma Atenas, salen vítores a Venizelos, como se puede ver en el retrato de la imagen, y los italianos ocupan la parte que les tocaba en Antalya, que era su zona de influencia. Entonces, aquí encontramos que el Tebrik Pasha, que fue el gran visir, cuando el acuerdo de Mudros se formalizó, intenta, junto al sultán, colaborar de lo mejor que pudiese con los aliados. Los otomanos estaban derrotados y no tenían ni el apoyo del ejército ni la fuerza para responder a la ocupación. Entonces, empiezan las conferencias de París en 1919 y Clemenceau y Lloyd George se ponen de acuerdo en la parte que le tocaba a cada uno en Oriente Medio. En París, la delegación árabe pide la parte que le correspondía por las promesas hechas y para dar muestra de la buena fe que tenían los árabes para conseguir el reino independiente por el que se supone que habían luchado, el hijo del emir Hussein, que fue Faisal, negoció con Chaim Weizmann un acuerdo que daba la bienvenida a los judíos a la zona de Palestina. Entonces, las promesas que los británicos habían hecho al emir Hussein y a sus hijos empiezan a hacer un conflicto porque lo necesitaban el apoyo francés también. Entonces, se decide acabar con el problema hachemita, que era la familia, de manera fácil. Faisal es proclamado en el marzo de 1920 como rey de la Gran Siria. Faisal, que había llegado a aceptar ser rey, aunque sea bajo la administración francesa, cuando lo nombran el Consejo Sirio presidente de Siria, empiezan una serie de revueltas que acaban con los árabes enfrentándose a los franceses y los franceses aplastando a los árabes, a lo que Faisal, sin apenas poder, Faisal no tenía ni la unidad en Siria, pues incluso los cristianos del Líbano se habían independizado, habían proclamado su propia república dentro de Siria. Faisal se ve solo y huye. Luego estaba su hermano Abdullah, que se le promete ser rey de Irak, pero no consigue convencer a los británicos de su capacidad, por lo tanto se le deja apartado. Y en 1921, en la conferencia del Cairo, Winston Churchill, que era en ese momento el encargado de las colonias, decide cómo solucionar el problema de Mesopotamia. Irak no existía como tal, se le nombraba Mesopotamia. Entonces decide cómo solucionar el problema y necesitaban un árabe de fiar en Mesopotamia para controlar las revueltas, por lo tanto repescan, como en el mercado de invierno, a Faisal. Y Abdullah, como no saben dónde colocarlo, le dan el reino de Transjordania, que en 1923 se le apartaría de Palestina. Luego, en lo que quedaba del reino prometido al emir Hussein, en Arabia Saudí, hay un personaje que le quita, lo derroca.
el Ibn Saud en 1914 firmaba un acuerdo con los otomanos, estaba bajo soberanía otomana, en el que no negociaría con ninguna potencia y se mantendría neutral. Ibn Saud quería el poder y firma el acuerdo, pero un año después se olvida y en 1915 firma el Tratado Anglo-Saudí, en el que hasta 1924 ganaba 5.000 libras de oro al año más armas, y empieza una revuelta cuando se acaba la Primera Guerra Mundial, en la que al final las tropas de Ibn Saud conquistan lo que es el reino de Yezad. Por lo tanto, la dinastía hachemita cae en Arabia Saudí, se reformula en Siria y la única monarquía o la única rama de la monarquía que aún pervive es en Jordania. Luego, en la Conferencia de París también entran los griegos. Los griegos y su primer ministro, Venizelos, tenían la idea de la megalidea. Esta postura romántica de una gran Grecia, en la que estaba Izmir, la región del Pontos, que es en el norte de Turquía, y Constantinopla, era el sueño nacionalista griego. Pero los otomanos, aunque derrotados en Constantinopla, los ejércitos no estaban desarmados. El sultán empieza a designar para desmovilizar los ejércitos a diversos generales que después vendrían a ser clave durante la guerra de la independencia, como Kasım Karabekir en Erzurum, Fuat Yesevoy también como gobernador de Ankara, y a Mustafa Kemal, que en ese entonces no se le conocía mucho, como el inspector jefe del noveno ejército, que tenía la misión de desmovilizar el ejército. Entonces lo envían a Ankara a desmovilizar el noveno ejército, y el 19 de mayo de 1919, que hoy en día en Turquía es un día festivo, Kemal Atatürk llega al puerto de Samsun y tiene la oportunidad de empezar la revolución. Entonces, desoye las órdenes del gobierno de Estambul y empieza a organizar a los turcos del este de Anatolia y a contactar con organizaciones y bandas resistentes a la dominación extranjera, y se forma el Congreso de Sivas y de Erzurum, que marcarían la línea con la que actuarían los nacionalistas turcos durante la resistencia. Entonces, esta resistencia se consolida en el Congreso de Erzurum y Sivas en 1919, en el que, a finales de 1919, en el que se ponen los puntos a los que debería seguir la resistencia nacionalista turca contra la ocupación extranjera. En el momento que los británicos escuchan las noticias, Lloyd George se queja de su propia inteligencia militar, que no había llegado a comprender cómo Mustafa Kemal, que nadie todavía conocía, podía haber organizado eso, y envía a Kasım Karabekir, que es el señor de aquí, a detener a Mustafa Kemal. Mustafa Kemal todavía no era tan importante, pero Kasım Karabekir en ese momento desoye las órdenes y se pone bajo las órdenes de Kemal. En el Congreso de Sivas se firma también el pacto el protocolo de Amasia, que luego el segundo protocolo de Amasia se pactará también con Estambul. Entonces, se convocan las elecciones bajo presión británica en Constantinopla para tomar el control de la ciudad. En las elecciones, que fue bajo presión británica, se esperaba que los nacionalistas turcos saliesen derrotados y se pudiese reforzar el gobierno del sultán. Pero los nacionalistas turcos ganan las elecciones, Mustafa Kemal sale elegido incluso por Erzurum, aunque no se persona, por miedo a ser detenido, y entonces los británicos es cuando realizan la ocupación de Estambul, que fue en marzo de 1920. En todo esto, las potencias extranjeras de Turquía se reúnen en San Remo para intentar poner un poco de orden en todas las promesas, y se reúnen los ministros de Gran Bretaña, Italia, Francia y Grecia.
En San Remo, con ya las promesas árabes deshechas, porque habían fracasado todos los intentos en Siria y en Mesopotamia, se establecen las zonas de influencia con la única duda de qué hacer con Mosul. Al principio Clemenceau había prometido a Lloyd George que no tenía ningún interés en Mosul. Al final los británicos descubren que podría haber mucho petróleo, los franceses empiezan a interesar bastante y por lo tanto se firma un acuerdo en el que se repartirían Mosul, el petróleo de Mosul, pero estaría bajo dominio británico. Y entonces los Estados Unidos, que habían designado, Wilson había designado el Tratado Sykes-Picot como vieja diplomacia imperialista, envían una comisión de King Crane Commission para saber qué opinaban los habitantes árabes del reparto. Entonces la King Crane Commission, después de consultar a los habitantes o a las sociedades árabes y tal, acaba diciendo que lo mejor para Mesopotamia, Siria, Armenia, era estar bajo mandato estadounidense. Y es cuando llegamos por fin al Tratado de Sèvres, en el que la delegación turca implora a Clemenceau, bueno, a los representantes británicos y franceses, que por favor no deshicieran el Imperio Británico cuando las provincias árabes ya se habían ido. Y a lo que Clemenceau contesta que no había ningún ejemplo en la historia en que el gobierno turco hubiese sido un enriquecimiento de la cultura para los pueblos conquistados, por lo tanto, no tenía ningún interés en que los turcos siguieran gobernando en las provincias árabes. Además, Lloyd George era bastante racista en respecto a los turcos, los había definido durante las conferencias como un erial de civilizaciones, y el gobierno de Constantinopla es obligado a firmar. En cuanto se firma, Sèvres, los estrechos, es de bienes francos y bajo dominio internacional. Tanto el Bósforo como el Mar de Mármara y Dardanelos estarían siempre abiertos y con una comisión integrada por representantes estadounidenses, si se querían unir, británicos, franceses, italianos y los rusos si se unían a la Liga de Naciones. Además de un representante griego y uno turco, pero solo con opinión, sin voto. Luego, en Sèvres también se establece una región que Margaret Macmillan dice en su libro que nadie sabía lo que era en verdad, que era el Kurdistán, una zona que hoy en día todavía es noticia, es una región que se le daba gran autonomía, aunque se establecía una comisión para la cual en un periodo de un año se tenía que hacer un referéndum para saber si el Kurdistán quería ser independiente. Además, se creaba la Gran Armenia con las provincias que los turcos habían conseguido en las campañas del Cáucaso en 1918, de Trabzon, Erzurum, Erzyán y Adana. Y el Tratado de Sèvres, además, da a los italianos y a los griegos. Los italianos habían tenido varios conflictos con los griegos en su avance a Izmir. Al final, los italianos, por problemas internos, se retiran de la conferencia de 1919 y quedan bastante aislados. Y Venizelos, que era muy hábil en las conferencias, decide, para tener una mejor imagen delante de todo el mundo, ceder el Dodecaneso y la isla de Rodas a los italianos a cambio de Izmir. Entonces, lo que quedaba del Imperio Otomano era la parte central de Anatolia, con un Estambul y los estrechos internacionalizados y rodeado de Armenia y de Grecia. Esto interesaba a los británicos porque protegía, eran estados tapones para lo que saliese de la revolución bolchevique, y por eso también tenían tanto interés en que los franceses estuvieran en la zona, aunque temían la competencia, porque les servía como para proteger el canal de Suez y las comunicaciones con la India, los franceses, otomanos y armenios. Entonces, en cuanto el Parlamento de Constantinopla es cerrado por los británicos,
en los que detienen a todos los a diputados, la policía sustituida por tropas de ocupación. Mustafa Kemal, que todavía no era Atatürk, decide organizar unas elecciones para la Gran Asamblea Turca. En la Gran Asamblea Turca se reúnen diputados de Constantinopla y 3 diputados de cada provincia de lo que quedaba de Anatolia. Y durante la conferencia de San Remo, los británicos habían dado libertad a los griegos para avanzar a las zonas que se le habían prometido. Y cuando se firma el Tratado de Sèvres, los griegos están a 250 millas sobrepasado su límite. Entonces, los turcos están rodeados, han perdido su capital y están rodeados por el avance griego, por los problemas italianos y por la Armenia, que empieza a recuperar lo que se le ha prometido como Estado en 1920. Entonces, ante la ofensiva griega, los turcos en Ankara están rodeados y hasta que no llega la batalla del río Inonu, en el que İsmet, que luego sería el sucesor de Atatürk como primer ministro de Turquía, los para en la batalla del río, no se decide actuar contra Armenia. En ese momento, en el que la ofensiva griega es parada, rápidamente Kazım Karabekir vuelve contra Armenia, conquista las provincias que habían caído bajo los armenios, se firma el armisticio de Alexandropol, en el que nunca ha ratificado porque poco después Armenia sería absorbida por los soviéticos, eso es lo que duró la experiencia armenia en territorio otomano, y se empiezan a confirmar las alianzas que existían entre rusos, soviéticos y los turcos. A partir de marzo de 1921 se firma el Tratado de Moscú, en el que Stalin y la delegación turca firmarían un tratado de amistad. Cuando la amenaza armenia se para, los griegos siguen su ofensiva gracias al apoyo explícito de Reino Unido. Francia e Italia, Francia sobre todo por los problemas que tenía en Siria para controlarla, decide salirse de la zona de influencia otomana y es una de las primeras potencias en retirarse. E Italia, entre los problemas que tenía internos y que no tenía gran interés en Anatolia, también decide firmar un tratado de un armisticio con los turcos. Aún así, los griegos avanzan y están muy cerca de la capital. Y entonces la Gran Asamblea otorga poderes casi dictatoriales a Atatürk, que comanda, que frena la batalla del río Sarikaya sin condecoraciones, porque una de las primeras leyes que se firmó para la Gran Asamblea era que los militares no podían participar en la vida política. Entonces, en Grecia, Venizelos había perdido las elecciones y vuelve su gran rival, el rey Constantino. Es en el momento que, para renovar la imagen del rey, hace un último intento para conquistar, para derrotar al enemigo turco, y empieza una ofensiva que, al final, es parada por Atatürk. Es en la batalla de Sarikaya, donde los griegos son totalmente derrotados y el gobierno de Atatürk tarda un año en prepararse para la gran ofensiva. Es en el momento que empieza la gran ofensiva, rápidamente el ejército griego se descompone y llegan, el 26 de agosto de 1922 empieza la Buyuk Tarasus, que es la gran ofensiva. El 30 de agosto el ejército griego es derrotado. El 1 de septiembre, Kemal designa como el objetivo el Mediterráneo. Y el 8 y 9 de septiembre, los turcos entran en İzmir. Los griegos pierden prácticamente en una semana, un mes, todo lo que habían conseguido en los 2 o 3 años anteriores. Es en ese momento, en cuanto los griegos están derrotados, que los turcos, sin oposición, se dirigen hacia Estambul, controlada principalmente por los británicos. Llegan al límite de Constantinopla y los británicos empiezan a pedir ayuda a los dominios, a los aliados italianos y a los aliados franceses.
Como he dicho antes, ni franceses ni italianos tenían ninguna ganas de entrar en conflicto con los turcos otra vez, y los dominios ya habían sufrido bastante en Galípoli como para volver a la Anatolia. Entonces, es en el momento que llegan a estar casi a punto de enfrentarse británicos y turcos, que sí que ya se habían enfrentado anteriormente, y entonces el comandante británico decide parar y firmar un armisticio, que es el armisticio de Mundaya. Convence a los griegos para que se retiren de Anatolia, de la Tracia Oriental, que también había designado a los griegos en el Tratado de Sèvres, y en 1921 se firma el armisticio de Mundaya. Es en ese momento cuando los aliados ven que Sèvres había nacido muerto, que había demasiadas promesas. El staff militar, cuando se firma el acuerdo de Sèvres... Cuando se firma el acuerdo de Sèvres, el Tratado de Sèvres, dice que era necesario una fuerza de 50.000 hombres para poder aplicar los términos del armisticio, y aún así choca con los intereses británicos, que tenían una crisis económica en la que no podían mantener tal cantidad de hombres, y entonces el acuerdo de Sèvres nace nulo por la oposición y la resistencia turca. Y es en el momento que deciden volver a negociar los términos de paz con los nacionalistas turcos. En ese momento existían dos gobiernos en Turquía, el de Constantinopla y el de Ankara, ya elegido por la Gran Asamblea, que mal estaba, era victorioso contra los griegos, había firmado tratados con rusos, con franceses y con italianos, y Kemal aprovecha para deshacerse de su gran oposición, que era el sultanato. Durante todos los años de ocupación y de la guerra de independencia, había mantenido muy neutral en sus opiniones contra el sultán. Incluso hay algunos historiadores que dicen que fue el mismo sultán el que designó a Kemal como el cargo de inspector del noveno ejército, porque sabía que iba a liberar a la nación turca. Hay otros que opinan que era el sultán de los ingleses. Entonces, Mustafa Kemal, después de la victoria en el río Salikaya y del armisticio, decide acabar con el sultanato. Los aliados convocan la conferencia de Lausanne y el 31 de octubre Kemal presenta una moción en la Gran Asamblea para deshacerse del sultanato. En el que hay un discurso que es muy famoso, en el que dice: «Caballeros, ni la soberanía ni el derecho a gobernar pueden ser transferidos de una persona a alguna otra por obra de un debate académico. La soberanía es adquirida por la fuerza, el poder y la violencia. Es ahora la nación que se rebela contra esos usurpadores, poniéndoles en el lugar que les toca y asumiendo su soberanía. Esto es un hecho». Ante eso, la Gran Asamblea no tiene otra cosa, que aunque tenía mucha oposición dentro de la Gran Asamblea, no tiene otra cosa que apoyar la abolición, y el 1 de noviembre se acaba el sultanato. Es en ese momento cuando se celebra la conferencia de Lausanne y el régimen de Mustafa Kemal sale muy reforzado y aprovecha para acabar con los últimos restos de oposición otomana que podría encontrarse, que es el califato. En el momento que se abole el sultanato, se designa a Abdul Jemid como califa. Entonces, a partir de entonces, el califa sería designado por nombramiento de la Asamblea, por lo tanto, es un paso importante porque por primera vez en la historia el Islam adquiere la separación legal de poderes y se estatializa la religión, que sería una de las claves en la futura República Turca. En la conferencia de Lausanne es enviado Ismet İnönü, que sería el brazo derecho de Mustafa Kemal, y se restablecen las fronteras de lo que es la actual Turquía. Con algunas excepciones, como sería la ciudad de Hatay, que perteneció a los franceses hasta 1938, hasta que a través de referéndum se anexionó a la República Turca. El Mosul todavía seguiría siendo parte de un problema
en años posteriores con los británicos, y sí que se acordaba que los estrechos devendrían bajo dominio de una comisión internacional. Es en ese momento cuando se forma la República Turca, y el Tratado de Sèvres todavía hoy tiene efectos en la vida política turca, porque fue en un momento en el que los turcos se vieron divididos por potencias extranjeras, y es por eso que existe esa tendencia a intentar ganar todas las guerras, no solo como conflictos bélicos, sino en cualquier diplomacia, porque si no, volverán las potencias europeas a aplicarnos el Tratado de Sèvres. Y ya, yo estoy. Muchas gracias. Seguint el programa que teníem previst, ara tenim en Xavier Casals, si vols venir. I com estava establert, farem les preguntes que tingueu al final d'aquest conjunt de ponències que hem presentat aquesta segona part de la tarda. És per entrar al correu. Ah, és per entrar al correu. Ui, això ja... No té internet. No, que s'ho veu bé. Per tant, suposo que ha d'entrar algú... Sí, no, aquí hem de sortir d'aquí. Sortim d'aquí. I aquí... Sí. Polla d'aigua i un vas. I aquí ja trobo... Molt bé, doncs ara vamos allà. Molt bé, bona tarda. Bé, doncs endavant, Xavier Casals ens parlarà del rerefons de la postguerra i la creació del Sindicat Lliure Barcelona 1919. I és professor de la Universitat Ramon Llull. Molt bé, com intueixo que tothom està ja una mica cansat, intento anar una mica per feina i centrar-me una mica en el que vull explicar. Hi ha un sindicat, que és el Sindicat Lliure. Aquest sindicat es va formar, es va constituir oficialment l'octubre de 1919. I va ser un sindicat que va guanyar molt mala fama perquè es va considerar el sindicat del crim, el sindicat de la patronal, que durant els anys del pistolerisme es dedicava a matar per encàrrec dels patrons i dels militars. Aleshores, aquest sindicat ha passat amb més pena que glòria, ningú li ha donat importància, tot i que durant els anys 20 va arribar a aglutinar més de 200.000 persones. Però pràcticament surt, fins fa pràcticament una dècada, 15 anys, sortia molt poquet. Què és el que jo vaig fer? Jo em vaig dedicar a investigar aquest sindicat des de fa molts anys i mirar com es va fundar. I aleshores hi ha un historiador, que es diu Colin Winston, que diu que aquest sindicat va ser el primer feixisme. Per tant, el feixisme no hauria nascut a Madrid als anys 30, sinó que hauria nascut a Barcelona el 1919, precisament en l'ambient de la postguerra. Aquí al mig hi ha tres imatges, una mica, n'hi ha una de
coneguda és una portada d'una revista satírica que es diu L'Esquella de la Torratxa, on hi ha dues pistoles, representa el pistolerisme, i no es veu gaire bé el dibuix, però diu a qui li tocarà avui, perquè són els anys, diguem-ne, de plom de l'època. Almenys hi ha una imatge més alegre, que és d'una senyora que és una tonadillera, que se'n deia, que es deia Mari Focela. Aleshores, aquesta senyora actuava amb un teatre i canta, i es proclamava la hija de Malasaña, i que feia una copa i cantava una cançó que acabava la tonada dient Viva Espanya. Aleshores anava tots els ultraespanyolistes de l'època anaven a aplaudir-la, sobretot quan deia Viva Espanya. I finalment aquí hi ha un dibuix o una caricatura del que van ser els sindicats lliures, amb el seu símbol de pàtria i justícia, i aquí doncs a la gent que perseguia, doncs que eren els comunistes, els anarcosindicalistes, ara, i els catalanistes. Què és el que vaig intentar explicar? D'una manera, intentaré relativament ràpida explicar què hi ha al darrere del sindicat lliure i per què el sindicat lliure, jo crec que té raó aquest historiador que va dir que era el primer feixisme. Aquí tinc la cita, diu: gracias a la experiencia de los libres, de los sindicatos libres, Barcelona puede jactarse de haber engendrado el primer fascismo español. Tan dudoso honor suele concedérseles a Madrid o a Valladolid. Sin embargo, los libres ya habían demostrado tener las características fascistas clave varios años antes. Los dirigentes de los libres llegaron al fascismo a través de ajustes ideológicos, en gran medida improvisados, de un fenómeno quintesencialmente español, el carlismo. Los retos sociales y políticos que tuvo que aceptar el sindicato en la práctica, no la imitación de tendencias extranjeras, ni la influencia de una cultura distinta, generaron su radicalización. ¿Qué digo a aquel historiador? El sindicat lliure, aquest sindicat de pistolers que es creu, el van fer carlins, és a dir, el van organitzar carlins, i aleshores ells són els que van arribar a un ultranacionalisme espanyol i a la vegada a un anticomunisme que fa que siguin els primers feixistes que podrien considerar Espanya. Anem a veure ràpidament aquest procés i aleshores explicaré 5 punts. Un és l'importància que té el creixement de Barcelona, l'altre és la importància que té el protagonisme que va adquirint l'exèrcit, com va depredant o va agafant poder, això se'n diu deriva pretoriana, no pretorianisme. Després mirarem l'impacte de la Revolució Soviètica, que a l'època es deia el bolchevisme o el bolcheviguisme. Després mirarem el primer grup ultranacionalista espanyol, és com el revesavi de Vox, per dir-ho d'alguna manera, que seria la Liga Patriòtica Espanyola. I finalment mirarem la creació del sindicat lliure. Aquí he posat una foto, que és el carrer de la Tapineria, el 1906, perquè allà, el 1919, és on suposadament es va fundar aquest sindicat. I així ens situem una mica. Anem primer al creixement de Barcelona. Barcelona, al principis del segle XX, fa un creixement espectacular. La població es multiplica. La neutralitat de Barcelona durant la Gran Guerra fa que sigui un imant i atregui gent tant del món rural com de la resta d'Espanya. Aleshores, la població arriba a tenir 500.000 de persones entre 1915 i 1920. Els obrers són molts, aquí ho he posat, 277.000 sobre 770.000 habitants. I, si ens hi fixem, el 1930 més de la meitat de la població de Barcelona eren obrers. Per tant, l'obrerisme i l'obrerisme organitzat era un fenomen important a Barcelona. A més, era una Barcelona nova, havia canviat la fesomia, era una ciutat d'indústria i de serveis i la població era molt jove. Aquí hi ha una observació que no he resistit a posar-la. Això és una imatge d'un mapa de la comarca de l'Urgell i que m'ha semblat una curiositat interessant. Aquí tenim 3 personatges històrics, dels quals suposo que coneixen tots aquest d'aquí a la dreta, la meva dreta, que és en Lluís Companys. Doncs Lluís Companys era d'un poble que estava aquí. Veuen que hi posa la Furiola i torna a veus? Doncs Lluís Companys era d'aquí, d'un poble que es deia el Terrós. Aquest senyor d'aquí, que és Salvador Seguí, el noi del sucre, que era sindicalista de la CNT, era concretament d'aquest poble d'aquí, de Tornabous. I el fundador del sindicat lliure, Ramon Sales, va néixer a Ciutadilla i va acabar vivint a la Furiola. És a dir, en aquests 4 quilòmetres d'aquí es van originar 3 protagonistes de primera fila, diguem-ne, van sorgir 3 protagonistes de primera fila de l'època del pistolerisme i més enllà.
que això també il·lustra com la ciutat anava absorbint el teixit rural. Aleshores, Barcelona va aconseguir una cosa que era molt, molt important al primer terç del segle XX i que ja no ho ha aconseguit més. Simplificant, Barcelona va superar el 1 milió d'habitants i la província va passar pel davant de Madrid per primera vegada. Aleshores, això va crear una dualitat molt important. Aquí he posat unes dades. El 1930 Barcelona era una de les majors ciutats europees, només 13 superaven el 1 milió d'habitants i anava al darrere de Londres, Berlín i París. I si miraves a la Mediterrània, només es podia comparar a Roma i Milà. Aleshores, en aquesta situació, Barcelona estava convertint-se en una gran ciutat en expansió, on la gent que hi emigrava no ho vivia com una tristesa, allò com una desditxa que es diu en castellà, sinó que ho vivia com un lloc de promoció, on poder créixer. I de fet, i això ho diu un historiador que és Enrico Zelay, que potser coneixeu tots, ell va explicar que aquest creixement urbà tenia dos elements a tenir en compte. Un de cara a Espanya, i és que Barcelona va créixer molt, es va convertir en la província amb més població, però a efectes pràctics tenia el mateix poder que qualsevol altra província. Aleshores, aquí ell remarca, diu, l'amenaça que hi havia era que si no s'escoltaven les demandes de Barcelona, la ciutat i su regió marxarien senzillament per su cuenta. És a dir, va començar la gran tensió que tots coneixem. A la vegada també té una altra idea. Ai, me la sa. Doncs no m'ha quedat recollida? No. Sí, hi ha una altra idea que és important, que la ciutat, en el fons, el que s'estava lluitant entre catalanistes, obreristes, militars i espanyolistes no era sols una lluita ideològica, era una lluita pel control de la ciutat, per una ciutat en expansió econòmica i sobretot del sector serveis i del funcionariat. Aleshores, aquesta era la clau de la lluita. És a dir, no només hi havia ideals, sinó que també hi havia pragmatisme. Els catalanistes, per exemple, deien Barcelona és per a nosaltres la ciutat única. Barcelona és per a nosaltres la ciutat única, el centre d'irradiació de tots els grans corrents de la vida nacional. Des de l'econòmic al polític, òrgan fonamental del poble, cor i servei a la vegada de la raça. Això ho deien els catalanistes. Els anarquistes sempre es dona el discurs de que era una gent moguda pels ideals, però també tenien interès en la promoció. De fet, hi ha un antic anarquista, Antonio Bueso, que explica que es va apuntar amb un grup àcrata que es deia Redención, i aleshores un dia el van convocar a Montjuïc i li van dir doncs, que estava a punt d'arribar a la revolució i que quan esclatés la revolució a Barcelona havien de controlar ells el poder perquè no se'n podien fiar de ningú. I aleshores va veure com es repartien els càrrecs. Diu Bernal que havia sido cabo en África s'encargaria de la guerra. Jordán, por el hecho de haber estado en presidio, tendría a su cargo la cartera de justicia. Pepe, como ex marino, la de marina. Cueto, sin motivo que alegar, obtuvo la de gobernación. Anzúrez, que era sastre, la de hacienda. Alfredo, que no había hablado, la adjudicó en premsa i propaganda. I aleshores, quan van acabar, va dir «Bien entendido que no habrá más premsa i propaganda que la nuestra». És a dir, hi havia una part d'ideals, però hi havia una part de com arribem a fer-nos amb el poder i a controlar la ciutat. I en el fons, el que passa entre l'any 2000, el 1918 i 1919, és aquesta pugna. Anem al segon punt. Hem vist abans que hi havia tensions. Les obreristes són més o menys conegudes. Anem a la dels militars. Els militars que estan a Barcelona són uns militars que porten una motxilla, un bagatge d'experiències de Cuba. Quin és aquest bagatge que porten de Cuba? Bé, ells arriben a Barcelona el 1898 després d'haver perdut Cuba i Filipines, això tothom ho sap, i sobretot arriben marcats per l'experiència de han vist com havia aparegut un separatisme cubà i havia comportat el trossejament de la pàtria. Aleshores, quan arriben a Catalunya, veuen que hi ha el que per ells és un separatisme català. I aleshores, aquell discurs que tenien a Cuba, tornen a portar-lo aquí a Espanya. Aquí, per exemple, he posat la portada d'un llibre que es diu Peligro Nacional, de 1901, i explica que Catalunya s'estava convertint per aquesta gent en una segona Cuba, en el sentit més literal. A la vegada, no sols van portar un discurs ultrapatriòtic i contra el separatisme, també era un discurs contra els polítics, perquè ells havien perdut Cuba i Filipines,
I atenció, hi havia un altre element important. Aquí hi ha un senyor que es diu Miguel Tacón, que va ser el capità general de l'Havana entre 1934 i 38. Què va passar a l'Havana? A l'Havana s'havien d'aprovar unes lleis especials que només es van aprovar en 1895 i mentre s'esperava que hi hagués lleis especials, qui tenia tot el poder era el capità general. Aleshores, el que va passar és que aquests militars que van arribar fent una simplificació a principis de segle aquí repatriats, el que van portar de Cuba va ser diverses coses. El menyspreu pels polítics, el temor al separatisme, un patró de que l'exèrcit ho gestiona tot, tot el poder civil. De fet, les afirmacions, quan aquest senyor, en Miguel Tacón, va extendre les seves prerrogatives, es va fer famosa l'expressió de taconazos. És a dir, quan afirmava el seu poder, no, estava fent los taconazos. Doncs el que va passar és que aquest ultranacionalisme espanyol, aquest pretorianisme que venia de les Antilles, va arribar també aquí. Aleshores va tenir, els militars van començar a empaitar i a treure banderes al País Basc i sobretot a Catalunya. A Catalunya la guarnició que hi havia, la Capitania General, va ser un baluar de l'ultraespanyolisme. Això es va notar. Què va passar? Que aquí a Capitania els militars van identificar un perill bifront, l'obrerisme i els catalanistes. L'obrerisme el van veure amb la vaga general de 1902 ja. El 1905 hi van haver el que se'n diuen els Fets del Cucut, una revista satírica de la Lliga va fer broma dels militars amb aquest acudit que hi ha aquí baix, perquè celebra un banquet que és el de la Victòria, i aleshores un pregunta, què celebra aquí un militar? I li diuen, és el banquet de la Victòria. Diu, ah, doncs deuen ser civils, perquè els militars mai guanyen. Aleshores els militars van assaltar la redacció del Cucut perquè està, i de la, que era una publicació de la Lliga, perquè la Lliga feia temps que feia una campanya antimilitarista. El 1909 hi va haver el que se'n diu el motí de la Setmana Tràgica, que va derivar amb un esclat confús anticlerical i els militars van desconfiar dels lerrouxistes, i el 1916-1917 els militars van fer un gran pas endavant. Es van fer una mena de sindicats, ara no entrarem aquí a explicar-ho, que se'n deien juntes de defensa, i aleshores aquests sindicats volien imposar, davant del que passava a Marroc, que es promocionava els militars per mèrits de guerra, un ordre allò per escalofó, per quan tocava. Aleshores, el 1917 es van constituir aquestes juntes a Barcelona i quan les van intentar dissoldre van fer pràcticament un cop d'estat. No es van deixar dissoldre. Aleshores, el govern es va trobar aturat davant les juntes militars. I aquestes juntes van aparèixer aquí, a Barcelona. Les portava el coronel Benito Márquez, em sembla que el van anomenar Benito I. I aleshores aquí tens uns militars que prenen posicions. Uns militars, a més, contrarrevolucionaris, uns militars antiseparatistes, uns militars que desconfien dels republicans. Després hi ha una altra deriva que és l'impacte de la revolució soviètica. Suposo que tot això s'ha hagut d'explicar avui, per tant, més o menys. Quin impacte hi ha? Hi ha un impacte que és el de la revolució soviètica, que és conegut, que transcendeix les fronteres. El 1918 es va proclamar la República, el novembre es va proclamar la República Soviètica de Baviera, al gener hi va haver la insurrecció dels comunistes a Berlín, del que se'n deien els espartaquistes, després hi va haver, al març, la instauració d'una fallida República Soviètica a Hongria i va suscitar la creació d'una república també a Eslovàquia. A la vegada, Itàlia va començar el que se'n deia el bienni vermell, el bienni rosso, el 1919-1920, que es van començar a ocupar fàbriques. Tot això va tenir un gran impacte a Catalunya. Què hi havia aquí? A Catalunya, en termes de moviment obrer i d'agitació, podríem distingir dos elements importants. Un és la CNT. La CNT es va configurar com un poderós sindicat perquè va arribar a monopolitzar tot el sindicalisme obrer. Tot i que el sindicalisme obrer era molt divers i molt diferent, el 1918 va fer un congrés, conegut com el Congrés de Sants, que va crear els sindicats únics, que anaven per sectors d'empresa, no per oficis. Aleshores, això li va donar un gran poder i va permetre crear una gran força anarcosindicalista, molt ràpidament. Tots, pràcticament, la força que tenia el sindicat feia que els obrers, encara que no se sentissin identificats amb la CNT, s'apuntessin en aquest sindicat. I, per exemple, molts obrers carlins van acabar també militant a la CNT, perquè no hi havia alternativa.
L'altre fenomen que hi havia era el pistolerisme. El pistolerisme era un altre llegat de la Gran Guerra, en el sentit que el pistolerisme a Barcelona va sortir de la mà de tot un submón de confidents, un policia que es deia Manuel Bravo Montero, que es dedicava a treballar per l'espionatge alemany, però feia un doble joc i venia els seus informes també al govern. I finalment el van subcontractar els alemanys perquè fes un atemptat amb un patró que treballava pels francesos en producció d'armament, el Josep Albert Barret, el va fer, el van assassinar i va voler atribuir el crim als anarquistes. Els anarquistes van publicar documentació que revelaven que era ell qui l'havia fet, però el context era tan enrarit que en lloc d'empresonar, condemnar, etc., etc., Bravo Montero va poder continuar la seva carrera d'una manera un punt alambicada o alambinada perquè va anar a parar a Capitania General. A Capitania General va dirigir una mena de policia paral·lela contra els sindicalistes. Aleshores, què hi havia a l'època? Hi havia una CNT molt important, hi havia un pistolerisme entre pistolers vinculats al món anarcosindicalista i pistolers vinculats al món de la patronal, amb connexions en capitania, i es pensava a l'època que allò era la porta, no?, del que se'n deia el bolcheviquisme o el bolchevismo. Aleshores, per anar ja avançant cap al que és el Sindicat Lliure, davant de tot aquest món anarquista, davant de tot aquest poderós sindicalisme àcrata, davant del pistolerisme, davant d'aquesta CNT que estava aconseguint tot el control dels sindicats laborals, què hi havia? Doncs fonamentalment no hi havia res, no hi havia cap alternativa sindical. Qui havia fet sindicats que no eren revolucionaris? Hi havia la CNT, hi havia l'UGT, el Sindicat Socialista, que tenia molt poc pes a Catalunya, i aleshores l'Església havia impulsat uns sindicats catòlics que mai havien arribat a triomfar. Per què? Per diferents motius. Aquests sindicats que havia impulsat l'Església no havien triomfat perquè aquí el pes del catalanisme havia fet que l'Església s'apropés al món de la Lliga, al món conservador de la Lliga, volgués fer com una plataforma catòlica, com havia passat a Polònia i Irlanda, i aleshores, a l'apropar-se al món de la Lliga i projectar-se cap al nacionalisme, es va inhibir, es va com desvincular de tot el món laboral. Què va passar? Que quan va començar a rebrotar tota la conflictivitat laboral a la postguerra, quan es va rearmar la CNT, quan va començar a esclatar el pistolerisme, si es volia una alternativa sindical per trencar el monopoli de la CNT, no n'hi havia. Aleshores, què hi havia? L'Església estava propera al món de l'establishment, dels poders, perquè tingueu una idea, els sindicats catòlics pràcticament estaven mediatitzats per un personatge molt important, que era el marquès de Comillas. A dins de l'Església, a més, competien entre si les iniciatives sindicals, els dominics amb els jesuïtes, els de Barcelona amb els de Valladolid, i perquè tingueu una idea, hi va haver un jesuïta que es deia Gabriel Palau que va fer uns primers sindicats que es deien unions professionals. Ell creia en els sindicats, va arribar a aconseguir que tinguessin un cert volum, però com una vegada va voler secundar una vaga, es van oposar i el van enviar a Buenos Aires. I aquí es va acabar l'Acció Social Popular i les unions professionals que havia fet aquest jesuïta. Hi ha una dada que m'interessa retenir. Aquest jesuïta, Gabriel Palau, havia estat carlí abans de fer-se jesuïta. És a dir, era un senyor antiliberal i carlí. Quan va fracassar en Gabriel Palau, l'octubre de 1918 es va crear una Federació Obrera Catòlica. Van dir, bueno, va, tornem-hi. Aquesta Federació Obrera Catòlica, aquí he posat una anècdota, era tan trista, que un dels senyors que hi treballava, que es deia Joaquim Cibera, va explicar que una vegada va venir un obrer a la biblioteca i van quedar tan esparverats de veure un obrer, perquè no sabien què feia un obrer allà, que el van ordenar seguir. És a dir, tu fas un centre per obrers, te'n ve un a consultar la biblioteca i com que no esperes que vinguin obrers, fas que segueixin a l'obrer. No sé si m'he sabut explicar. Però, clar, això et donava la limitació del que podien fer com a sindicat. Hi ha una altra dada a retenir. Aquest senyor, el que va dirigir la Federació Obrera Catòlica, era carlí. Aleshores,
va haver-hi, no hi ha dos sin tres. Es va intentar impulsar uns sindicats que es deien sindicats catòlics lliures. Aquests els feien uns dominics. I aleshores els van fer el José Gafo i Pedro Gerard. Aquests sindicats es deien sindicats catòlics lliures. I tu dius, que per què es deien lliures? Perquè volia dir que no hi eren ni representants de la patronal ni tampoc hi havia influència marxista. Aleshores, els que portaven aquests sindicats, aquests dos dominics, hi havia el José Gafo i el Pedro Gerard. El Pedro Gerard, aquest dominic, va venir aquí i va fer campanya per reclutar obrers també en cercles carlins. Ell també era carlí. És a dir, totes les iniciatives sindicals que s'estaven fent aquí a Barcelona i a Catalunya les portava gent d'església, però sobretot molt vinculada al carlisme. I ara arribem cap on m'interessava, que és a la fundació del que és el Sindicat Lliure. Aquí hi ha, dins del carlisme, davant d'aquesta deriva que tenia el carlisme, que es va anar fent, es va apropar al que se'n deia, aleshores es deia el jaumisme, perquè el rei o pretendent al tro carlí era don Jaume, el carlisme es va anar apropant al catalanisme. A més, el carlisme estava internament dividit entre els que havien pres part pels aliats durant la Gran Guerra, entre ells don Jaume, i els que havien pres part per als imperis centrals. Doncs bé, hi ha un sector de jaumins, de gent jove, radicals, que està contra la base o l'elit del carlisme, que no són catalanistes, sinó que són espanyolistes, profundament espanyols, que són germanòfils, probablement, i que són molt radicals i disposats allò a prendre les armes. He dit en un setmanari que es diu La Trinxera, i en aquest medi trobem un sindicalista que es diu Ramon Sales i probablement, perquè no ho podem documentar, un altre que estava a Sabadell que es deia Enric Serradell. Aleshores, ells diuen, s'ha d'acabar això, no podem anar fent aquests sindicats catòlics i hem de sortir a combatre a la CNT i el que per ells era el comunisme. I en aquest moment, quan es comença a tensar l'oposició entre el bolxevisme, allò, entre la CNT, entre la por a la revolució i l'oposició i la contrarrevolució, apareix una crisi. Apareix una crisi que és totalment diferent, que és la Mancomunitat. Des de la Mancomunitat, la Lliga fa una campanya autonomista, proposa fer un estatut, es discuteix a les Corts, troba un gran rebuig, ara estic fent una simplificació, i aleshores la Lliga abandona les Corts en gest de protesta i la discussió de les Corts es trasllada al carrer, amb una situació que té una certa familiaritat. Què fan els catalanistes que s'identifiquen amb l'estatut? Doncs porten un llaç quatribarrat, porten un llacet quatribarrat. I aleshores estan permanentment per les Rambles, pel centre, allò és pràcticament una insurrecció cívica permanent que dura 3 mesos, i com hi ha una gran inquietud davant de l'autonomia, sorgeix un grupuscle ultraespanyol que es diu Liga Patriòtica Espanyola. Aleshores, la Liga Patriòtica Espanyola és un grup d'ultraespanyolistes que es dedica a combatre, molt ràpidament, es dedica a combatre els catalanistes al carrer i s'hi enfronta a bastonades. Primer a bastonades. Es treuen el llaç, s'arrenquen banderes, una cosa que té una relativa familiaritat amb el que està passant ara. Fins que passen a les pistoles i es comencen a disparar i hi ha morts, literalment. On es reuneixen la Liga Patriòtica? Doncs es reuneixen en el teatre on actua la Mari Focela, i aleshores els nacionalistes radicals es dediquen a boicotejar les funcions de la Mari Focela. I aleshores, en Francesc Macià i els seus seguidors, un dia, quan està acabant d'actuar la Mari Focela, li fan tirar un totxo a l'escenari, que no la toca, però bueno. Què passa? La tensió va pujant de to, i qui hi ha al darrere de la Liga Patriòtica Espanyola? Al darrere de la Liga Patriòtica Espanyola, doncs hi ha un conglomerat de personatges, de sectors, que són sobretot militars, oficials militars, aquests junteros. Hi ha també policies de baix rang, hi ha seguidors de l'Espanyol, allò els primers periquitos, hi ha després les roxistes, hi ha també els carlins, Ramon Sales està aquí, i
hi ha una dada que és interessant. La Liga Patriòtica Espanyola, que es va crear el 1918 aquí, no era la primera Liga Patriòtica Espanyola. El 1895 s'havia creat una Liga Patriòtica Espanyola a Buenos Aires, exactament amb la mateixa finalitat, oposar-se al carrer a Buenos Aires a la gent que defensava la independència de Cuba. Aleshores, el 1918, aquesta idea d'una Liga Patriòtica Espanyola torna a rebrotar a Barcelona i aleshores torna a sortir aquest ultranacionalisme espanyol oposat a la ruptura o a la separació de la pàtria, i aquesta vegada hi ha una connexió entre el que són els sectors carlins, més radical, els militars, capitania, i d'aquí què surt? D'aquí probablement surt el Sindicat Lliure, que és una sinergia, un vincle entre militars i carlins radicals. Com s'acaben aquests enfrontaments que hi ha a Barcelona entre autonomistes i ultraespanyolistes, o entre catalanistes i ultraespanyolistes? Doncs s'acaben amb la vaga, s'acaben amb la vaga de la Canadenca. Al febrer comença la vaga de la Canadenca. La Canadenca és l'empresa que subministra llum a Barcelona. El conflicte de la Canadenca dura tot el febrer, tot el març i acaba l'abril. La ciutat es queda aturada, queda a les fosques, i aleshores el govern primer mobilitza a les forces vives i intenta militaritzar els serveis. Des de Capitania mobilitzen el Sometent, que és una milícia ciutadana, on hi ha també molts carlins. I finalment, com acaba això? Acaba que el govern reconeix les 8 hores, el que se'n deia la demanda dels vaguistes, que era de 8 hores, 8 hores de treball, 8 hores de descans i 8 hores per dormir. Fan la jornada de 8 hores, però atenció, la patronal i els militars aquí a Barcelona no ho veuen clar i això acaba amb un altre cop d'estat. Com es fa aquest cop d'estat? Doncs Milans agafa el governador civil, que era Montañés, agafa el cap de la policia i literalment els posa en un tren i els envia cap a Madrid. El govern cau i a partir de l'abril de 1919 torna a haver-hi una gran tensió entre què? Entre la CNT, el pistolerisme, i aleshores no hi ha una resposta sindical. Quan sorgirà aquesta resposta sindical? Aquesta resposta sindical sorgeix oficialment a l'octubre de 1919, quan es crea el Sindicat Lliure. El Sindicat Lliure el lidera Ramon Sales, que és aquest carlista d'acció que havíem comentat, que havia estat a la Lliga Patriòtica Espanyola, que havia estat vinculat també al món sindical, que havia estat a la CNT i que té bones connexions amb els militars. Concretament, qui serà la seva persona o el seu gran interlocutor a Capitania serà un militar molt famós, el capità general que vindrà després de Milans del Bosch, que es deia Severiano Martínez Anido. Aleshores, els sindicats lliures funcionaran amb simbiosi, amb capitania militar, i es diu que eren un instrument de capitania. Jo crec que no. Jo crec que capitania el que va fer va ser crear un sindicat que fos autònom de la patronal, capaç d'arrabassar treballadors a la CNT i, sobretot, disposar d'enfrontar per les armes. Aleshores, què fa el Sindicat Lliure? Doncs el Sindicat Lliure, en el fons, és una síntesi de totes les experiències prèvies. D'una banda, procedeix el carlisme. Per què era important la procedència o l'afiliació del carlisme de la gent del Sindicat Lliure? Doncs era molt important perquè els únics que tenien experiència de combat, literalment, els que havien fet el requeté, els que havien fet les guerres carlistes, eren els carlins. Per tant, a l'hora de lluitar contra la CNT i els pistolers de la CNT, els que estaven en millors condicions de fer una guerrilla urbana eren els carlins. A la vegada també el Sindicat Lliure va agafar tot el pòsit ultranacionalista espanyol de la Lliga Patriòtica, i a la vegada també es va dir Sindicat Lliure perquè ja no es podia dir de moltes més maneres. No podia ser catòlic,
perquè no havia funcionat. No podia ser Sindicat Catòlic Lliure, perquè tampoc havia funcionat. Per tant, al final es va quedar com a sindicat lliure. Lliure d'influència patronal i lliure d'influència, entre cometes, marxista. A partir d'aquí, el sindicat lliure, a partir del creat a partir de l'octubre de 1919, anirà agafant embranzida pel suport que li donarà Capitania. I, de fet, si ara ho mirem amb una perspectiva del que va ser la Gran Guerra, per què crec que té raó Colin Winston quan diu que el sindicat lliure va ser la primera organització feixista? Per diferents motius. D'una banda, perquè dius, bueno, aquí no hi havia excombatents. Bé, aquí hi havia, sí que hi havia uns combatents o excombatents. Eren els carlins que s'enfrontaven amb els pistolers. A més, estaven ben connectats amb els militars. Eren anticomunistes, antirevolucionaris, contrarrevolucionaris. Eren ultraespanyolistes. I, per tant, tenien els ingredients del que podria ser un primer feixisme espanyol. Però després, si ho mirem des d'aquest punt de vista del que va passar, si tu situes el sindicat lliure en el moment que surt, que és l'octubre de 1919, veus que això encaixa amb els feixismes que estan sortint a Europa. Benito Mussolini funda els FASI al març de 1919. A Alemanya, el que són els cossos francs, són també del gener de 1919, més o menys. Per tant, és més lògic veure-ho des d'aquest punt de vista. Però també hi ha una altra qüestió. Si tu mires des d'aquest punt de vista, on sorgeix una organització contrarrevolucionària de masses ultraespanyola, és a Barcelona, i són els sindicats lliures. Com ha estat un sindicat, mai s'ha considerat que això va ser una entitat feixista. Això sempre s'ha mirat per mimetisme, no? Sempre s'ha mirat a la Falange, a les Jons. Com això era un sindicat, es veia com un sindicat tutelat pels militars. Es veia, a més, com un sindicat del crim, que no tenia cap mena d'autonomia. I com a més, la major part dels dirigents del sindicat no eren gent que es fes propaganda, que sabés escriure molt bé, no es feien autopropaganda. I aleshores la història del sindicat lliure ha quedat com comprimida. Però en realitat, si ho mires des d'un altre punt de vista, té molta més lògica que comencés el feixisme a Espanya, a Barcelona, el 1919, perquè hi havia una amenaça revolucionària i una amenaça sindical a Barcelona, que no a Madrid, el 1930, 31, 33 o 34, perquè ja no hi eren aquestes amenaces. El que passarà, en el fons, és que la dinàmica feixista de Barcelona, que era la d'un feixisme de combat, un feixisme industrial, quedarà estroncada als anys 20, i passarà, quedarà com amagada o difusa, i com a feixisme espanyol només quedarà el que va ser la Falange, les Jons, que era un feixisme del centre, madrileny i de Valladolid, amb un discurs molt més rural, molt més agrarista, i això és el que ha creat una certa confusió vista en perspectiva. No? I acabaria fent una certa... Si ho mirem en clau des del present, un segle després, i ho mirem des del que ha passat aquí, en la política, en el fons, dels anys 20, què va quedar? Va quedar Barcelona com un pol d'extrema dreta, d'un ultranacionalisme espanyol minoritari, però molt dinàmic, i va quedar Madrid com el representant d'una Espanya interior antiseparatista, ultranacionalista, i si veiem, aquesta polaritat s'ha anat mantenint fins avui. Com ho podem veure? En el fons, Vox, el seu gran discurs que té és aquest discurs ultranacionalista espanyol, aquest discurs contra la separació de la pàtria, que està molt present en el seu lema. El seu lema és l'Espanya viva. A més, vol redissenyar l'Estat i fer-lo unitari, acabar amb les autonomies, etc. Què hi havia abans de Vox? Doncs hi havia la Plataforma per Catalunya. La Plataforma per Catalunya era una extrema dreta sortida de Catalunya, molt més concretament a Vic, no sols era bilingüe, sinó que a més era autonomista. I el seu líder, que era Josep Anglada, considerava que el valencià també era català. On vull anar a parar amb tot això? Que aquesta polaritat que hi havia a principis de segle, entre un pol madrileny i un pol barceloní en l'extrema dreta, ha anat mantenint-se literalment fins avui. I el que estem veient no és un retorn d'aquest feixisme.
ni estic dient això. El que estic veient és que aquesta dinàmica o aquesta dialèctica que hi havia entre Madrid i Barcelona continua. I ara estem assistint a l'enèsim episodi. Jo ho deixaria aquí, no sé si se m'ha seguit, però... Sí? Molt bé, doncs ja no tinc... Gràcies a vosaltres. Bé, ara arriba el torn de les preguntes. Per les tres ponències que s'han fet en la segona part de la tarda, i doncs endavant, algú té alguna pregunta? Que sigui una mica tard i portem tot el dia, no es clou, que feien preguntes. Des de la taula? Sí, des de la taula, sí. Jo no em preguntaré a nosaltres mateixos, però de fet la ponència que he fet conjuntament amb el professor David Martínez Fiol em sembla que és molt complementària amb la que ha fet el professor Xavier Casals. Si ha quedat tot ben gravat, li aconsello que s'ho miri. Cara al llibre que sé que està escrivint, un incís. Manuel Bravo Montero és el fill de Manuel Bravo Portillo. M'he equivocat. Aquest és el Portillo i ell s'autoescrivia el cognom en B alta, les dues en B alta. Suposo que per... Tot arreu surt en B alta, si el poses en B alta poden dir, mira... No, diuen que és una falta d'ortografia, però no, era ell que s'escrivia el Bravo en B alta. Llavors, de les tres comunicacions, ja dic, jo no parlaré de la meva, penso que la d'en Xavier és molt complementària amb la que hem fet amb el David. De fet, ja havíem parlat de la Focela i dels que es queixaven que aquí antes veníamos a ver la pulga i ara vienen a repartir estopa. I clar, nosaltres hem intentat vincular l'Estatut d'Autonomia, perquè a mi em sembla que és bastant clar, i és que presenten la demanda de l'Estatut d'Autonomia quan fa 10 dies que s'ha acabat no, 18 dies que s'ha acabat la Primera Guerra Mundial. I quan hi ha un debat amb els tractats de pau i que intenten pressionar per que d'allà surti una autonomia, no una independència, una autonomia catalana. Però també hem parlat de la influència del pensament bolxevic. I en la campana de Gràcia una cosa que ens va cridar molt l'atenció és que en els mateixos números i gairebé en el mateix ordre, el Màrius Aguilar és un pro-bolxevic de nassos i el Rovira i Virgili, però al costat, el critica. O al revés, vull dir... I no deixaré de cridar l'atenció. No deixaré de cridar l'atenció que el Marcelí Domingo, doncs, en aquell moment sigui gairebé pro-bolxevic, quan ningú ho ha dit. Això és un tema. Juan Cebrés, que és més del nostre tema, jo penso que el Diego ens ha donat una visió panoràmica, però clar, vull dir, tot aquell procés va ser molt traumàtic per molta gent, i per mi el naixement de la Turquia contemporània amb el Tractat de Lausana és un dels exemples més bèsties de realpolítica en la història contemporània, perquè vull dir, Cebrés era dret públic internacional. Si aquí hi hagués algun advocat dels internacionalistes de dret públic internacional, ens dirien allò que el dret públic internacional està per sobre del dret local i que per tant és d'obligat compliment. I ja es veu, vull dir, que va ser d'obligat compliment. Vull dir, és una reflexió que jo a vegades faig a classe, no perquè m'agradi, sinó perquè em sembla que els esdeveniments mostren això. Per tant, no sé si són preguntes, però són una mica reflexions finals per lligar-ho tot plegat. I perquè no es quedi això aquí, vull dir... Bueno, jo plantejaria, així per també connectar les tres ponències, el tema dels excombatents, connectant en la part d'allò del francofilia, wilsonisme i leninisme, i que el punt en comú era... la idea republicana, però els combatents, hi ha els excombatents de l'activisme carlí, i hi ha molts excombatents de la guerra del Marroc, que són fonamentals, i després el catalanisme també té els seus mini excombatents
de la Primera Guerra Mundial, que tots plegats van a parar, aquesta és una idea de l'Enric, que allò, de fet, hi ha molts excombatents que van a parar als diferents ultranacionalismes que hi ha a Catalunya. I per connectar-ho amb la ponència del Diego, jo plantejaria una altra cosa molt clara, és a dir, l'experiència bèl·lica, tant colonial com a la Primera Guerra, com a activista al carrer, forma part de tot l'activisme armat, que són totes les repúbliques dels consells, tots els enfrontaments ètnics nacionals, i que van a parar allò precisament van a parar, i que té un punt molt important, que és allò, l'enfrontament dels turcs, primer amb els armenis, georgians i companyia, i finalment la gran massacre que és la guerra greco-turca, no? I que vull dir que el context final de la guerra, i recolliríem les tesis últimes que hi ha sobre la Primera Guerra Mundial, que és que la Primera Guerra Mundial no acaba el 1918, sinó que continua fins allò, la fi de les diferents guerres civils, no? i que podríem plantejar fins i tot l'època del pistolerisme amb el trienni bolxevic a Andalusia com miniguerres civils que estan en el context de la guerra civil irlandesa, de la guerra civil russa i dels diferents conflictes ètnics armats i contundents. Seria la tesi de Paco Veiga, que la Primera Guerra Mundial acabaria el 23, més o menys. Sí, més o menys. Paco Veiga, d'uns quants historiadors britànics i nord-americans. No, jo ho deia pel llibre del Paco Veiga. Sí, però vull dir que el llibre del Paco Veiga forma part d'un context més ampli d'historiadors que... Els alemanys també. Sí. Estònia, van arribar a Estònia, Lituània, encara s'enfrontaven, van fer mini-repúbliques de mesos. Sí. I fins i tot allò, els hi demanen als alemanys si allò, els hi repartiran terres si els hi venen a surrealista. Sí. Després, Turquia no acaba el 23 perquè comencen els kurds, que no existien com nacionalisme, sinó que es comença a formar a partir de Lausanne. Llavors, és a dir, Turquia, i també estem parlant d'un país que Turquia comença la guerra amb Itàlia, a Trípoli, que va ser l'únic èxit que va tenir la llamada califal, perquè els senussis sí que van aguantar fins al 37 i tal. Després, Primera Guerra Balcànica, Segona Guerra Balcànica, Primera Guerra Mundial i Guerra Greco-Turca. Sí, però jo diria que els senussis ja estaven en guerra abans de la jihad del califa. Sí. Però, per exemple, Ataturk, quan estava l'ambaixador a Viena, quan els italians van arribar a Trípoli, se'n va anar directament i va començar a descobrir que era el nacionalisme àrab, el nacionalisme àrab no existia com a tal, així que... Jo posats, ja que la guerra pot acabar el 23 i una mica més enllà, a mi em sembla que el concepte de Primera Guerra Mundial 14 i 18, el problema que té és que és un concepte molt eurooccidental centrista, perquè podries dir, perdona, però la Primera Guerra Balcànica i la Segona Guerra Balcànica, perquè no ens hem posat? Però ja posats podríem dir que hi ha un cicle bèl·lic, no una Primera Guerra Mundial, un cicle bèl·lic... Bueno, alguns se'ns hi han posat una mica, vull dir, que alguns se'ns hi han posat una mica. No, que sí, però que vull dir, que per no dir-li a tot Primera Guerra Mundial, però sí dir-li un cicle bèl·lic que d'una manera molt clara vindria del 1911 fins al 1923 i que en paral·lel estaria animat pel cicle de revolucions republicanes que van del 1905 també a 1920. A part. Sí, però perquè coincideixin els dos cicles, si pots ficar la guerra russo-japonesa del 4 i t'encaixen perfectament. Sí, vull dir que en realitat, diguem-ne, hi ha dos cicles bèl·lico-revolucionari i a més per fer l'embolica que fa fora i cosir-ho bé, doncs agafaríem allò els futuristes que diuen que, a veure, total, la revolució és la guerra, o sigui, i aquí i la modernitat, el moviment. Sí, exacte. Sí.
póngale usted un coche a su vida. La belleza es la velocidad. Sí, sí. Y ja està. Bueno. Voleu afegir alguna cosa més? Sí, jo una cosa. Ah, vale. I jo aplaudir especialment al públic. Sí, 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 sí. A la públic. És públic que ho diu. És públic que ho diu.